Continuem amb les intervencions d'aquest matí i ara tindrem el plaer d'escoltar a Matthew Tree, que ens parlarà del poder de les llengües a Catalunya i més enllà. Matthew Tree és molt conegut. Tothom coneixia el seu nom. Jo devia ser una excepció perquè miro poc la televisió. I de veritat, i tu, no coneixes el Matthew Tree? Doncs ja coneixem el Matthew Tree, els que no el coneixíem. I tothom parla meravelles de la teva capacitat comunicativa. Matthew, sí, que ja saps que estàs molt compromès en aquest moment. Ell fa més temps que viu a Catalunya i havia fet català abans d'arribar a Catalunya i això explica que tingui una producció escrita en català, una producció literària, assagística i literària escrita en català, que fins al punt que l'any 99, si no m'erro, va guanyar el Premi Narrativa, els Premis Octubres de Narrativa. Ha publicat diverses novel·les, totes en català, ha publicat obres de divulgació sobre la diversitat lingüística, sobre el racisme, sobre la visió de Catalunya vista per una persona de fora, etc. La seva, diguem-ne, l'amplitud de temes que ha tractat ho mostra clarament els títols de les seves obres. Des de Negre de merda, el racisme explicat als blancs, o com explicar aquest país als estrangers, o quatre reflexions sense cap mena d'importància després de passar exactament 20 anys entre els catalans, la vida després de Déu, dels 15 anys fins als 30 a Londres-Barcelona, que és autobiogràfic, contra la monarquia, l'any 2004, un anglès viatge per Catalunya per veure si existeix, i el títol de l'obra que va ser premiada pels Premis Octubre, Ella ve quan vol, una novel·la, una obra narrativa, com deia, de l'any 1999. És traductor, a part d'escriptor, és traductor. En aquest moment ens ha fet el favor d'incorporar-se tot el matí amb nosaltres. Tenia una traducció entre mans que l'ha de lliure ja, però ha volgut compartir les ponències de les altres persones que intervenen perquè després pugui participar adequadament en el col·loqui final. Aquest col·loqui que haurem de construir una mica entre tots. Col·labora amb el Punt Avui Televisió, la revista Esguar, i escriu també pel Punt Avui, Catalonia Today i The Times Literary Supplement. Per tant, Matthew és una persona que ens coneix bé, que està molt integrat aquí, que fins i tot utilitza la llengua catalana des d'un punt de vista professional com a literat. Per tant, tenim el plaer ara d'escoltar-lo i de poder, d'alguna manera, comparar experiències tan diferents, tant pels anys d'estada entre nosaltres com pel tipus de professió que desenvolupes. Gràcies, Matthew, per haver acceptat la nostra invitació. A veure, ara sí. A mi m'hauria agradat, la veritat, fer una ponència, diguem, improvisada i tan càlida com ens ha fet el Gagandip fa un moment. Però quan, com que això és universitat, les universitats sempre em posen una mica nerviós. Si diuen que he de fer una ponència, doncs em poso a escriure i després llegeixo tot, de manera que tan espontani i tan càlid com la xerrada magnífica del Gagandip, no ho serà pas, però intentaré explicar, si més no, el que sento la necessitat d'explicar. L'objectiu d'aquesta ponència, si és que en té, és el de fer servir una part només de la meva experiència personal i també algunes dades més objectives per rebatre un parell de tòpics sobre les llengües que encara són habituals, que de fet són gairebé de sentit comú per a molta gent. Concretament, hi ha el tòpic que diu que les llengües només serveixen per comunicar i que això és el més important a l'hora de parlar un idioma qualsevol. Un asseverament que ens porta al segon tòpic. El que
el que diu que com que l'única funció d'una llengua és la comunicació, els idiomes amb més parlants són més importants que els que en tenen menys i molt més importants que els que en tenen pocs. Són dos tòpics en què jo mateix creia fermament abans de venir a Catalunya. Per tant, començaré amb aquesta primera visita. Abans de visitar Catalunya, com la majoria dels anglesos crec, no tenia cap interès especial en les llengües. A l'escola, el llatí havia estat un pal, el francès una assignatura més, com les matemàtiques o la química, i l'anglès la llengua en què els meus pares sempre m'havien parlat i encara em parlaven. És a dir, fins als 19 anys era lingüísticament inconscient, per dir-ho així. Llavors, el 1978, amb 19 anys, vaig venir a Catalunya. No pas per aprendre el català, ni en broma, sinó per conèixer els sogres. Aquest viatge el veia com una mena de tràmit familiar. Al cap i a la fi, la meva dona i jo ens havíem casat a Londres perquè la policia de paisà del Departament d'Immigració del Govern de Sa Majestat no la deportés en aquella època en què Espanya encara no formava part de la Unió Europea. Per breu i civil que havia estat la cerimònia, per la resta de la família, un casament no deixa de ser un casament. Doncs vinga, em vaig dir, saludes els sogres, col·loques els peus sota la taula del seu menjador durant un parell de dies, és que és una expressió en anglès, put your feet under the table, i apa, cap a Londres un altre cop. Evidentment, no tenia la més remota idea d'on m'estava ficant. Visitar un país desconegut sempre és una experiència un pèl atabaladora. N'hi ha prou a mirar arbres que no reconeixes, o turons d'una forma inusual, o uns edificis d'un disseny inconcebible al teu país d'origen, per acabar tan bocabadat com fora de lloc. I si, afegit a això, hi ha una situació lingüística complexa, i a Catalunya no vaig trigar a descobrir que dient-ne complexa de la situació lingüística em quedava curt, doncs la confusió del visitant pot ser majúscula. No vaig trigar a adonar-me que a Catalunya la majoria de la gent, o molta gent, sabia parlar dos idiomes, cosa que per a mi ja era prou insòlid. Doncs bé, un dels idiomes era l'idioma que havia donat per descomptat que tothom sabria parlar, l'espanyol, ja que la meva visió d'Espanya era, més o menys, la de qualsevol altre europeu a finals dels anys 70, un país monocultural, monolingüe i mononacional. Però, a més, hi havia aquest altre idioma, amb molts menys parlants de l'espanyol, que havia estat maltractat per les autoritats i, sobretot, als anys 40 i 50, suprimit del tot pel règim anterior. Un idioma que era un tema de conversa constant entre els amics i familiars de la meva dona i també un idioma que parlava gairebé tothom que anava coneixent el poble. Intrigat per aquesta dicotomia, també m'adonava que la situació lingüística estava parcialment polititzada. Evidentment, els castellanoparlants parlaven castellà amb la mateixa normalitat que els catalanoparlants parlaven català, però hi havia matisos impossibles d'evitar i d'obviar. El fet, per exemple, que l'única persona que insistia que jo aprengués el castellà i únicament el castellà era un catalanoparlant que pertanyia a Fuerza Nueva. O el fet que els que em deien que els encantaria que aprengués el català també eren els mateixos que m'avisaven que, tal com anaven les coses, el català seria un idioma mort abans de l'any 2000. Molta gent s'ho creia, això, en aquella època.
Realment, per un nouvingut, encara adolescent, no era fàcil prendre una decisió. Però una decisió és el que jo ja havia decidit prendre. En part, perquè com que la gent del poble no parlava anglès, jo havia d'aprendre un dels seus dos idiomes. Tot plegat, aquest país misteriós i desconegut que existia amagat dels milions de turistes britànics que el visitaven cada any des de feia dècades, ja em fascinava fins al punt que sabia que havia de passar-hi més temps. Vaig tornar a Londres breument i a Londres vaig descobrir que un catedràtic de la Universitat de Sheffield, Alan Yates, havia acabat de publicar un llibre que es deia i es diu Teach Yourself Catalan. Ni que ho hagués escrit expressament per mi, ja que jo havia optat, finalment, per aprendre el català abans del castellà, bàsicament perquè era la llengua que parlava la família de la meva dona i tots els seus amics, i en part, perquè havia estat un idioma suprimit per una dictadura feixista. Amb Teach Yourself Catalan sota el braç, vaig tornar al poble i vaig viure durant mig any. 6 mesos d'immersió lingüística en català, sense que sabés jo que es deia immersió lingüística, amb l'ajut imprescindible del senyor Yates. I va ser el senyor Yates que, sense voler, em va ajudar a entendre per primera vegada que un idioma podria ser molt més que una senzilla eina de comunicació. En aquella època, ja som al 1979, TV3 no existia, evidentment, i els únics programes en català s'emetien al migdia al circuit català de la televisió espanyola. Entre d'ells, n'hi havia un que no estava gens malament, per contrast amb els altres, tot s'ha de dir. Consistia en una entrevista amb un convidat conegut. Entre l'entrevistador, un joveníssim Joaquim Maria Puyal, i l'entrevistat, hi havia una taula amb un telèfon. Un cop acabada la primera part de l'entrevista, qui volgués podria trucar al programa i parlar directament amb el convidat. El programa es deia Vostè Pregunta. I va resultar que quan jo havia estat aprenent el català durant un parell de mesos, el convidat a Vostè Pregunta no era altre que l'home que havia escrit Teach Yourself Catalan, el catedràtic de la Universitat de Sheffield, Alan Yates. Per macarrònic que fos el meu català aleshores, i era horrorosament macarrònic, vaig decidir que trucaria al programa per donar les gràcies a l'Alan Yates per haver fet el llibre que s'havia convertit en la meva Bíblia d'aleshores. Així mateix vam tenir una breu conversa en català, ell i jo, via telèfon, a la televisió. Minuts després d'aquesta conversa, va sonar el telèfon a la casa dels sogres, que és on vivia. El va agafar el meu cunyat i em va dir que era per mi. Sorprès, perquè ningú a Anglaterra tenia el número, vaig preguntar qui era. Era algú del poble que la família de la meva dona no coneixia gaire, però que volia parlar amb mi en tot cas. Va resultar ser un home de 30 i tants, que un cop que m'havia dit quina edat tenia, em va explicar que mai no hauria pogut imaginar que un dia sentiria 2 anglesos parlant en català a la televisió espanyola. No tens ni idea, em va dir, què hem hagut d'aguantar aquí. No saps com han tractat el nostre idioma. I tot seguit es va posar a plorar com una magdalena. Jo no sabia ni què fer ni què dir, ni recordo qui va penjar primer, però en tot cas jo havia après la lliçó. Els idiomes podien formar part de les emocions més profundes d'una persona. Dit d'una altra manera, un idioma, uns idiomes, parlat o parlats per qualsevol persona,
tinguessin aquest idioma o idiomes 4 o 400 milions de parlants, formaven una part essencial de la seva personalitat, de la seva identitat en el sentit més íntim de la paraula. El poder de les llengües comença, doncs, vaig intuir, amb l'individu abans que el col·lectiu. És l'individu que decideix què significa cadascun dels idiomes que parla. És l'individu que decideix primar uns per damunt d'altres, els parli o no. I si només parla un sol idioma, és l'individu que decideix quin pes personal li dona, si el dona per descomptat, si l'estima o si el menysprea o si intenta treure'n tot el suc a l'hora d'utilitzar-lo. I la reacció tan emotiva, tan forta, de l'home desconegut de 30 i tants anys amb qui havia acabat de parlar, també em va confirmar una cosa que, de fet, ja estava començant a entendre com més temps vivia a Catalunya. Per a ell, el nombre de parlants del seu idioma, en comparació amb el nombre que parlava castellà, no li importava, no li donava importància. El català era el seu idioma de la mateixa manera que l'anglès era la meva. I quan hi pensava, em vaig adonar que mai havia considerat el meu idioma matern important perquè entre parlants nadius i parlants d'anglès com a segon, tercer o quart idioma era la llengua més parlada del planeta. Si donava importància a l'anglès, era perquè era el meu idioma, l'idioma amb què havia crescut i punt. I quan una majoria dels parlants d'un idioma tenen aquesta mateixa sensació, o sigui, la sensació que el seu idioma val la pena, la supervivència d'aquest idioma està garantida. És per això, i perdoneu un flash forward breu cap al present, que el català ha fet un salt qualitatiu i quantitatiu ben extraordinari al llarg dels últims 40 anys. De ser un idioma arraconat i menyspreat per l'Estat, ha adquirit cada cop més prestigi, ha estat après per un nombre considerable de persones com a segona o tercera llengua, segons la web lingüística Ethnologue, uns 4.105.000 persones el tenen com a primer idioma i 5.150.000 com a segon idioma. I a més ha recuperat paraules que jo, que les havia après al llibre d'Alan Yates, però que durant anys no les sentia mai, pensava que estaven irremeablement perdudes. Però avui en dia ja es poden fer servir aquestes paraules amb normalitat, cosa que no vol dir que tothom ho fa. Us en dono uns quants exemples. Vorera, bústia, cloïssa, cadell, tendal, maluc, canell, escopinya. A més, el català ha aconseguit arribar via la televisió i la música a tots els públics concebibles, des d'infants fins a la gent gran i, per tant, mai escolaritzada en català, passant pels adolescents, els quals, si recordo bé, no parlaven sinó en castellà entre ells en grups durant bona part dels anys 80 i 90. Com hem dit, utilitzar un idioma no només significa comunicar en aquest idioma. Va ser en llegir els primers llibres catalans, Joan Fuster, Camariera, Manuel de Pedrolo, Quim Monzó, entre d'altres, que em vaig adonar que l'expressió és tan important com la comunicació pel que fa a l'ús d'un idioma. Això pot semblar una obvietat, però per un noi anglès de 19 anys va ser tota una revelació. És clar que havia llegit ficció en llengua anglesa, però subconscientment sempre considerava que el que feien els escriptors era una mena d'extensió de la llengua parlada, una versió més sofisticada, més complexa del dia a dia lingüístic. Va ser en llegir aquest idioma nou i per mi estrany que era el català que em vaig adonar per fins a quin punt les llengües, tant escrites com parlades, eren mitjans d'expressió. I que va ser en la seva capacitat d'expressió
que irraïa la seva unicitat, una frase molt mal expressada, per cert, que vol dir senzillament que cada idioma té uns recursos expressius que el fa únic. Si ens limitem a la comunicació pura i dura, podrem demanar un cafè amb llet en un bar o preguntar on són els lavabos en un aeroport en qualsevol idioma. L'idioma, en aquests casos, no té importància. El fem servir com podríem fer servir uns gestos de les mans. Però un cop que anem, ni que sigui un pas més enllà, que volem transmetre sentiments, matisos, sentits sobreentesos, emocions, insults, preocupacions, aleshores descobrim que cada idioma ens forneix eines específiques i úniques. No és el mateix dir fins i tot coses aparentment senzilles. I love you, t'estimo, te amo, o ik hou van jou. Ara faig colar l'holandès perquè fa 26 anys que estic intentant aprendre aquest condidioma tan difícil, perquè és l'idioma de la meva companya i, per tant, també un dels idiomes dels meus fills. Totes aquestes frases porten tots un pes diferent, matisos diferents, per bé que volen dir el mateix. I el mateix va per qualsevol altra expressió. No és el mateix dir go away, vés-te'n, larga-te o veg-vés-a. Entre parèntesis, val la pena recalcar que una de les categories lingüístiques en què podem veure els matisos diferents dels idiomes amb més claredat i més senzilla és el llenguatge groller. Un babau no és el mateix que un gilipolles, que no és equiparable a un nincompoop, que no és el mateix que un lekkereikel, una expressió deliciosa en holandès per qualificar una persona de poc intel·ligent i que traduïda significa titola maca. I és per això, per aquestes diferències tan difícils de copsar conscientment, que els idiomes que resideixen als cervells dels parlants són tan importants pels mateixos parlants, tan essencials per cadascú, per qualsevol ésser humà. Com a contraexemple, és a dir, com a exemple d'un idioma que només es fa servir per comunicar-se i no pas per expressar-se, tenim l'anomenat World English. És un fet comprovat que la globalització de l'anglès està portant directament i amb una velocitat que mareja a l'empobriment sistemàtic d'aquesta mateixa llengua en la seva forma globalitzada. Ja és una broma habitual en el món empresarial que a les reunions internacionals tothom s'entén en anglès menys que quan han de parlar amb els nord-americans o els anglesos o els australians, els parlants nadius, perquè l'empresari o l'estudiant, el turista, el cooperant o l'artista que hagi après l'anglès com a llengua estrangera l'ha après per raons purament pràctiques. Un cop satisfetes aquestes necessitats, la immensa majoria d'aprenents d'anglès no tenen cap interès real en aquest idioma i, per tant, l'acaben parlant amb limitacions, amb un vocabulari restringit i sense coneixements literaris i amb uns desconeixements totals dels seus innombrables variants locals. És a dir, obliden que quan una persona parla un idioma del qual és un parlant nadiu o bé molt competent, està comunicant i també s'està expressant. La major part dels aprenents de l'anglès només comuniquen, no s'expressen, cosa que significa, al cap i a la fi, que la mateixa comunicació que puguin establir és una comunicació pobra, sense matisos, sense referències culturals, sense sabor. S'ha de dir que l'aprenentatge del català i la conseqüent desaparició de la meva inconsciència lingüística va canviar completament la meva actitud envers tots els idiomes. Des d'aleshores, quan visito qualsevol país, intento aprendre ni que sigui una mica l'idioma o idiomes que s'hi parlen. En anar a llocs com Portugal, per exemple, on estan molt acostumats els turistes, alhora que estan molt poc acostumats els turistes que intentin parlar portuguès, la reacció de la gent, si els parles en portuguès, és gairebé tangible,
de tan immediata. De cop i volta ja ets menys turista i més persona. El tractament esdevé més informal, més normal. Et sents, per artificial que pugui ser la sensació, més a casa. I aquesta experiència l'he tingut a diversos països, sovint amb algun avantatge extra. Per exemple, a Txèquia, als anys 90, si més no, els restaurants que posaven el menú en diversos idiomes eren força més cars que els que posaven el menú només en txec, ja que aquests tenien una clientela del país i prou. Per tant, si sabies una mica de txec, menjaves molt més bé de preu i menjaves sovint molt millor. A Tanzània, on vaig anar per ajudar-me a escriure l'última novel·la publicada, i tot i que un home blanc a la zona on estava era més rar que un bitllet de 500 euros, el fet que demanava el diari en swahili feia que el quiosquer em respongués en el mateix idioma, gairebé sense fixar-se en el color de la meva pell. Això és la impressió que vaig tenir. A Minsk, el rus em va servir per aconseguir qualsevol cosa que necessitava, ja que gairebé ningú hi parlava cap altre idioma. I a Catalunya, què he de dir de Catalunya? Durant els primers anys, abans que els estrangers catalanoparlants es multipliquessin com els pans i els peixos, més d'un i més de cinc persones no em van abraçar, em convidaven a una copa de franc, senzillament perquè havia sentit que jo la demanava en la llengua de la Mercè Rodoreda. Anys després, vaig llegir una cita ja famosa de David Crystal, que actualment és l'expert mundial sobre la llengua anglesa. Crystal ha dit, i la cita val molt la pena, en el futur, està parlant per cert del futur d'aquí 500 anys, és possible que tothom començarà a aprendre l'anglès tan bon punt neixi. Si aquest és el cas, i si això formarà part d'una rica experiència multilingüe per als joves de demà, tot plegat serà ben positiu. Però si en el futur l'anglès acabi sent l'únic idioma que es pot aprendre perquè els altres hauran desaparegut, serà la catàstrofe intel·lectual més gran en la història de la humanitat. Si hagués llegit això abans de venir a Catalunya, no ho hauria entès. Però l'aprenentatge del català, i és l'únic idioma, a més de l'anglès, que puc dir que conec íntimament, que hagi internalitzat, ja m'ha ensenyat fins a quin punt una llengua pot ser flexible, infinitament expressiva i del tot idiosincràtica. De fet, va ser l'ús perllongat del català parlat i escrit que em va ensenyar, com si fos una revelació, que el meu idioma matern també és flexible, infinitament expressiu i del tot idiosincràtic. Sovint és difícil veure això, precisament amb els idiomes materns, perquè, com he dit, solem donar-los per descomptat. Deixeu-me, doncs, deixar-vos amb una descripció breu d'un idioma innegablement, òbviament, idiosincràtic i expressiu per nosaltres, tot i que pels seus parlants, evidentment, és un idioma normal i corrent. La descripció ve del llibre, molt recomanable per cert, When Languages Die, del lingüista canadenc K. David Harrison. Tuva és una llengua parlada per unes 230.000 persones cap al sud de Sibèria, bastant a prop de la ciutat d'Irkutsk. Els tuvans són nòmades que viuen de la caça, de la cria de rens, porcs, cabres i xais, i de la recol·lecció de plantes i verdures. Migren cada any amb els seus ramats a través de centenars de quilòmetres quadrats i mai no es perden, mai. I si no es perden mai, és perquè saben, només amb un cop d'ull a l'orientació d'una teranyina o bé als rastres deixats per unes gotes de pluja a la pols del camí, en quina direcció van. Però també perquè saben identificar tots els sorolls que es poden escoltar al bosc que la seva llengua descriu amb precisió. Per exemple, xizir, xizir, mal pronunciat, xizir, xizir,
vol dir el so que fa la copa d'un arbre quan es gronxa perquè hi ha un os que n'està rascant el tronc. O bé, del dir, vol dir el soroll que fan les peülles d'un gran cavall. Hir, hir, d'altra banda, significa la crepitació d'unes branques en un foc de camp i coyurt, uns peus humans que trepitgen neu profunda. Així saben tot el que els passa al voltant i ho poden comunicar de seguida als seus companys. És més, tenen tot de paraules que comencen amb l'equivalent siberià del xeix català, com ara xulur, el soroll de gent que xerra massa, o bé xolur, amb un o, el soroll de gent que menja sorollosament, i el meu preferit, xulir, el soroll que fa un moc expel·lit ràpidament d'un nariu. Es tracta d'un idioma no escrit, però que conté una enciclopèdia d'informació pràctica, però també mitològica, cultural, matemàtica, per la manera que compten, i quotidiana, encastada en la seva sintaxi i lèxit. D'aquí a 50 anys, afegeix Harrison, gràcies a l'escolarització monolingüe en rus dels nens tuvans, serà una llengua morta. I ara que parlem de llengües mortes, durant el mateix període de temps, i aquesta xifra també és de Harrison, hauran mort aproximadament 2.500 llengües més, gairebé 40% de totes les llengües que encara avui es parlen arreu del planeta, totes amb els seus universos culturals, els seus sistemes de pensament, la seva idiosincràsia i la seva expressivitat infinita. A Catalunya, com he dit, a finals dels anys 70, hi havia molta gent que creia que el català seria un idioma mort abans de l'any 2000, bàsicament perquè havia estat durament reprimit durant 46 anys del segle XX, 7 sota Miguel Primo de Rivera i 39 sota Francisco Franco. Ara que sembla que estiguem a punt d'entrar en una mena d'estat d'excepció amb tics dictatorials, és d'esperar que no tindrem la temptació de témer que el català serà un idioma mort abans del 2100. Com diu David Crystal, i el tornem a citar, una llengua no existeix independentment de les persones que el parlen. Per totes les raons bàsicament personals que he intentat explicar-li breument, parlem el català, doncs, fins i tot si fer-ho torna a ser il·legal. Ja està. Sabia que hi hauria una mica de temps mort perquè m'havia fet el timing, diguem, m'havia cronometrat. Aprofitaré l'exemple que ha fet el Gagan, sé que el Gagan Deep, sé que tenim un debat al final de tot plegat, però si hi ha algun comentari o alguna pregunta, tenim uns 15 minuts lliures. Gracias. Que yo soy un extranjero y no hablo mucho catalán, pues pregunto en castellano. Y es que ya sabemos que catalán es una lengua muy grande en Europa y hay más hablantes en plan que lituano, que estonio. Pero lo que pasa es que ya veo los jóvenes en Cataluña desde escuela primaria y instituto y bachillerato que hacen más educación catalana. Estamos en globalización, en mi opinión, que la educación catalana para los jóvenes es poco límite. Si podemos hacer una expansión de la lengua o cómo podemos cambiar este fenómeno. Lo que pasa es que yo creo que la investigación, los estudios, no puede ser cerrado solo en la zona de Cataluña, debe ser mundial. Vale, ¿me entiendes el catalán, me imagino? Entens. Si contesto sí, en català, m'entens. Sí, entiendo, pero... Perfecte. Això de l'ús del català, donaré un exemple ja de casa meva. Els meus fills,
ja tenen 14 anys, estan fent quart d'ESO a un institut. Han estat escolaritzats en català des de l'edat de 3 anys fins a l'edat actual, que són 14 anys. A més, a casa parlem 3 idiomes, que és el català, l'anglès i l'holandès, però per circumstàncies, no pas perquè hi tenim res en contra, no parlem mai el castellà. El meu fill, el seu hobby predilecte és fer cançons de rap en un castellà excel·lent. Tots els seus amics, també escolaritzats en català des de molt petit, alguns els mateixos, o sigui, ha crescut amb ells, no només tots parlen un castellà perfecte, sinó que segons xifres del sindicat USTEC, el sindicat dels professors, el nivell del castellà a Catalunya és 2 punts més que el nivell de castellà per la mitjana espanyola. És a dir, no hi ha cap problema en aquest sentit. Tots els que surten de l'escola pública catalana, si més no, saben parlar perfectament el castellà i escriure'l, etc., etc. Com he dit, millor en alguns casos, per la mitjana, que no pas la mitjana espanyola. Per tant, no hi ha problema. A més, hi ha una altra cosa que no diu ningú, que menys la Carme Junyent, que ho diu sovint i amb raó, que és que en moltes escoles de secundària, molts instituts catalans, donen moltes classes en castellà, perquè tot i que els profes, en teoria, han de saber el català, sovint prefereixen fer servir el castellà. És a dir, que tampoc és un sistema tan rígid. Però en tot cas, encara que parlessin en català, no hi hauria cap problema, perquè jo no conec cap nen que ha arribat als 14 anys sense tenir un domini del castellà. O sigui, la realitat és aquesta, dic jo. Gràcies. De res. A tu. Hola, bon dia. Voldria fer-li un comentari i a la vegada una pregunta molt concreta sobre l'actitud de consciència lingüística dels britànics, no? Ha comentat més d'una vegada... Tots. Sí, dels britànics, almenys els anglesos, els britànics europeus i irlandesos també d'Europa, no? Ha comentat i ha citat diverses vegades David Crystal, que tots seguim. Sabem que la seva enciclopèdia lingüística és un referent. I ell, en una entrevista que fa ja uns anys Mònica Terribas li va fer a Catalunya Ràdio, comentava que ell és galès i que el seu anglès galès no és ben bé igual i no, pel sentiment d'identitat lingüística, es reconeixia com el diferent d'un altre parlant de la mateixa, doncs, Anglaterra, no? Sempre és interessant saber si hi ha hagut evolució de la consciència lingüística del parlant de la Gran Bretanya en aquests últims anys, perquè sabem que és un monolingüisme, sabem que hi ha poca consciència de la necessitat de reconèixer que és necessari aprendre altres llengües europees, si més no abans del Brexit, no? Aleshores, m'agradaria des de la perspectiva d'un anglès a Catalunya des de fa molts anys, com ho veu en tot aquest temps, si hi ha més sensibilitat i més consciència lingüística respecte al coneixement d'altres llengües veïnes, no? Parles de Catalunya o Europa en general? O... Parlo dels britànics. Dels britànics. Els britànics. La gran diferència és que en els últims, jo diria en els últims 40 anys i potser una mica més enllà, ha estat molt més normal que abans, molt més normal, per exemple, a l'època dels meus pares, pels anglesos, que els anglesos visquin i treballin fora de la Gran Bretanya. I això vol dir que hi ha molts anglesos que, de grato per força, com si diguéssim, han d'aprendre idiomes. Cosa que abans no es feia, el monolingüisme a aquelles zones de la Gran Bretanya on només, que són monolingües, o sigui, bàsicament tot arreu, menys el País de Gales, i el País de Gales només hi ha mig milió de parlants del galès, i el gaèlic escocès és molt minoritari també, gairebé testimonial, en paraules del mateix primera ministra escocesa. Doncs això ha estat un gran canvi, per tant,
Hi ha molts anglesos que poden dir que tenen un fill, un germà, una germana, una filla, etc. O sigui, la generació tirant més cap a jove, que, oh sí, que sap parlar tal i tal i tal idioma. Això vol dir que això ha esdevingut força més normal ara a Anglaterra, que no passa abans. Ara bé, dins d'Anglaterra mateix, el monolingüisme és predominant. Vull dir, la gent que s'hi han quedat sol parlar un sol idioma i el que no hi ha cap problema amb això. Però normalment, és una percepció personal meva, la gent que són completament monolingües, que realment no entenen cap altre idioma estranger, ho veuen fins i tot els idiomes estrangers, no com estrangers, sinó com estranys, no? Doncs tenen una actitud més tancat, no xenòfob, però més tancat. No entenen, per exemple, perquè la gent parli txeca, txèquia, ni català, Catalunya, molt menys. Tot és complicat i complicat per ells, una cosa així. Però sí que hi ha hagut una evolució. Vull dir, ja no és anormal o diferent, una mica especial, aprendre altres idiomes. I pel que fa a la situació concreta de Catalunya, jo recordo que ja fa uns anys, abans mateix que el començament del procés, és a dir, abans del 2012, o el 2010 fins i tot, em van convidar a un debat en anglès a Figueres. I jo havia de defensar una proposta independentista i hi havia un altre anglès que havia de defensar una proposta no anti, que la independència no era necessària, no? Que potser una altra opció era preferible. Molt bé. Doncs el públic eren bàsicament anglesos residents a Figueres. I jo estava segur que mig matarien, saps? Estava segur perquè jo recordo els anys 80, els anys 90, tots els anglesos amb qui vaig parlar no volien saber res del català, que això era nacionalisme, nacionalisme era equiparable a la xenofòbia, al racisme, etc., etc. De manera que estava segur que, hòstia, què em passarà durant aquest debat? I vaig trobar exactament al revés. Tots els anglesos, no, anava a dir, hi havia una persona, però era un socialista d'aquí, curiosament, que sí que em donava canya, però tots els anglesos no podien entendre perquè els catalans ja no havien optat per la independència. I vaig quedar, o sigui, aquesta gent, evidentment, si tenen aquesta actitud, és perquè han après el castellà i el català, viuen a Figueres, i alguns gairebé tenien la meva edat, que era encara més curiós, o sigui, no era només gent jove. Per tant, aquí també, en les comunitats estrangeres, diguem, que venen de fora, de fet, la comunitat Sikh seria un altre exemple molt punyent, però he conegut molts estrangers, idees polítiques a part, però que se senten com a casa, han après els dos idiomes i viuen aquí amb normalitat. Però anglesos també, britànics també. Najat, pues, si tu ets un oponent. És perquè per trigar més a sortir jo. Però a mi, si et ve de gust, només si et ve de gust, m'agradaria que ens expliquessis una mica la teva relació amb les llengües a l'hora d'escriure com a escriptor, que és un fet que jo crec que és un terreny que és, si et ve de gust, i a mi ja m'ho ha explicat perquè el conec, però em sembla que pot ser interessant. Val, no, és molt breument, com ja saps. Jo vaig començar a escriure, diguem, per mi cap als 16-17 anys, en anglès, vaig escriure la primera novel·la amb 18 anys, la segona novel·la amb 22 anys, reculls de contes, però no havia trobat la meva veu escrita, el meu estil propi en llengua anglesa. Tampoc havia descobert quin era el contingut de debò sobre el qual havia de parlar i no sabia què fer amb això, era com un bloqueig constant. Hi havia com si caminés malament, no sé, hi havia alguna cosa que no quallava a l'hora de fer servir l'idioma matern. I quan vaig venir aquí, continuava escrivint en anglès, continuava rebent cartes de refús, època predigital encara,
fins que un editor d'aquí va suggerir que li fes un petit text en català per una sèrie de llibrets que estava publicant. I quan ho vaig fer, és com que si tots els obstacles que havia tingut amb l'anglès ja no existien. Pel fet de treballar en el meu segon idioma, vaig descobrir la meva veu escrita, com havia d'escriure i sobre què havia d'escriure. I llavors, amb això, ja vaig gairebé abandonar l'anglès durant anys i escrivia i publicava només en llengua catalana. Fins que, al cap de molts anys, vaig tenir la idea per la novel·la que de fet es va publicar fa gairebé un any ja en català, però es va publicar en anglès el 2013, que vaig dir que aquesta novel·la s'ha de fer en anglès, perquè no hi ha altra... O sigui, tota la temàtica és anglès, els personatges, el lloc, tot és Anglaterra, tot és en anglès. I vaig començar a escriure la novel·la i vaig tenir, per primera vegada, al cap de més de 10 anys, la mateixa sensació que havia tingut quan vaig fer aquest petit primer text per l'editor català que m'havia publicat en un llibret a l'any 90. I anys després d'això vaig descobrir, bàsicament, que el meu problema amb l'idioma matern és que havia d'entendre que el meu idioma matern no és l'anglès, és l'anglès britànic. I l'anglès britànic, un altre cop, és una percepció personal. És un idioma que té encastat dins les seves estructures una mena de classisme que és molt difícil d'eradicar. És a dir, segons el tipus de lèxic i de sintaxi que fas servir, qualsevol lector, incloent-hi jo mateix, pot endevinar si el personatge o el mateix narrador és de classe obrera alta, classe mitjana baixa, classe mitjana mitjana, classe mitjana alta, classe alta, etc., etc. Perquè, per molt que alguns diguin que no, Anglaterra, sobretot Anglaterra, segueix sent un país molt estratificat socialment. I jo volia escriure com els nord-americans, que no tenen aquest problema. Sempre dono els dos exemples de William Burroughs, que va anar a Harvard, que venia d'una família de classe, no classe alta, però de classe mitja alta, no tenia problemes amb els diners, i Charles Bukowski, que no va acabar l'institut, si no m'equivoco, i escriuen en exactament el mateix idioma, lliure, sense problemes, amb desenvoltura. Jo volia escriure així. I va ser gràcies a la disciplina d'haver escrit en un segon idioma, en aquest cas el català, per les casualitats de la vida, com si diguéssim, que em va ensenyar a superar aquests obstacles percebuts per mi, si més no, en l'idioma matern. I espero que no m'hagi equivocat, saps què vull dir? Igualment estic escrivint un anglès horrible i tal, però és, com a mínim tinc la sensació que he trobat la veu escrita en anglès també. I el que parlàvem, el que han dit de la Índia i les quatre categories, n'hi ha més a Anglaterra o a través de la llengua britànica, em tinc mica estorat. Si pots... Sí, però el cognom no importa. No, el que passa sí que encara és habitual i encara es pot observar quan dos anglesos, i repeteixo anglesos sobretot, Escòcia, fins i tot el País de Gales, això és una mica diferent, però quan es coneixen per primera vegada, sovint notes que estan intentant endevinar la classe social de l'altre pel seu accent, perquè l'accent sí que delata la classe social entre els angloparlants. I això no és necessàriament per dir alguna cosa negativa de l'altra persona, és per situar-la. Saps? Amb qui estic parlant exactament? Algú que ve de família obrera? Algú que va anar a una escola privada? Algú que... etcètera, etcètera. I encara és bastant normal això. Quan creixes una mica, diguem, això deixa de ser tan important. Bé, bueno, una mica, quan arribis a la meva edat. Però jo recordo converses així que estan intentant escoltar, hòstia, quin accent té aquest? Digues, perdó. Sí, però home, hi ha quatre castes, quantes n'hi ha? Perquè
Quants accents hi ha? Quantes classes? Jo he vist, he llegit el sistema, diguem, de classes a Anglaterra. Es divideix bàsicament estic parlant molt en general, si tens classe obrera, tens classe obrera alta, o sigui, professionalitzada, classe obrera mitjana, normal i corrent, i classe obrera baixa, que podria ser gaire lumpen proletariat, per dir-ho així. Entre les classes mitges, que és on realment notes encara hi ha més distinció, tens classe mitjana baixa, que és, el meu pare era de classe mitjana baixa, i diu que és la pitjor classe social que hi ha a Anglaterra, perquè has de fer veure que tens diners quan no en tens, i has de impressionar els veïns amb, diguem, la teva manera de viure quan no tens diners de viure de la manera que vulguis. I el classe mitjana mitjana, diguem que és normal i corrent, classe mitjana alta és el que aquí es diu classe alta, o sigui, advocats de renom, dentistes, metges, etc, etc. I després tens la classe alta, que és, diguem, aristocràcia o superrics. També es parla, per exemple, del rock aristocracy, o sigui, els cantants de rock, que, o els músics de rock, que tenen uns diners que fan que, els, que siguin de classe alta, per dir-ho així. Hola. Sí. Bueno, ja que estem parlant de llengües, no, i de sentiments, em sembla que la identitat, no, la vinculem bastant amb la nostra llengua materna. I clar, en principi el llenguatge és algo que hem creat els homes, no? Vull dir, per exemple, el to de pell no el podem triar i en principi no volem fer distincions, no, entre perquè una persona tingui un color de pell o un altre. En canvi, amb l'idioma, a vegades, no, podem crear aquesta sensació de jo sóc diferent perquè parlo aquest idioma i aquesta altra persona és diferent perquè el seu idioma és diferent del meu. Aleshores, em sembla, o sigui, evidentment que estic a favor de conservar tots els idiomes i que em sembla una riquesa cultural, però a vegades em sembla una trava per tendir cap a una humanitat en la que ens considerem tots iguals, quan l'idioma és una creació nostra i sembla que ens reforci en la idea de que jo sóc diferent perquè parlo diferent de tu. I fins i tot la meva forma de parlar, no, el meu llenguatge em fa pensar diferent i tinc paraules que expressen coses que el teu llenguatge no expressa i viceversa. I em sembla una mica tràgic que per una banda sigui una riquesa que ens aporti, no, a veure el món de diferents maneres, però al mateix temps sembla que ens distanciï una mica, que ens faci percebre que potser som més diferents del que realment som. Al final, gent que ha nascut aquí però que ve d'altres llocs, no, i que acaba prenent el... Bueno, no sé si això era una pregunta o era una reflexió, però volia saber què pensaves tu, no, sobre el fet de que el llenguatge pugui, de que el fet de que hi hagi tants llenguatges pugui arribar a ser una dificultat perquè la humanitat s'acabi entenent i acabem tenint un sentiment comú, no, d'unitat. Aquesta seria la pregunta. Sí, crec que és més aviat al revés, que si tu vols entrar en, això sona una mica pretensiós, però l'univers cultural en el sentit més ampli, la cultura incloent-hi el carrer fins i tot, d'un grup de gent que tots tenen en comú el mateix idioma, és obligatori aprendre aquell idioma, l'has d'aprendre. Si vols quedar fora del seu univers cultural però comunicar-se amb ells, podeu trobar llengües ponts entre els dos grups. Actualment és l'anglès, com he dit, el World English, que fa aquesta funció, una llengua de comunicació només. Però l'exemple contrari, per exemple, seria els esperantistes, que van començar, si no m'equivoco, a finals del segle XIX, i la seva ideologia es basava en la idea que si tots els humans parlessin el mateix idioma o sabien parlar el mateix idioma, no hi hauria més guerres. Al cap de 30 anys, en un món en què la llengua internacional diplomàtica era el francès i no hi havia ningú, cap diplomàtic a Europa
que no sabia francès, és a dir, abans va haver-hi la Primera Guerra Mundial i l'esperantisme va fer una caiguda perquè, de la qual no s'ha recuperat mai, perquè es van adonar que parlar el mateix idioma, en aquest cas el francès, no ajudava gens a acabar amb les guerres, ni amb els conflictes, ni absolutament ni amb la violència entre nacions ni res. És a dir, parlar un idioma en comú és útil per certes coses pràctiques, però de fet no és com en podríem dir, una mostra realment de germandat entre la gent. Ara bé, entrar dins l'univers cultural d'un grup de gent, les nostres vides són curtes, vull dir, no tenim temps per conèixer 300 milions de persones, n'hi ha prou amb concentrar-se en l'univers cultural de la gent entre el qual vius. I si vols entrar a aquell univers, és obligatori aprendre el seu idioma, ni que tingui 200 parlants, però és obligatori aprendre'l. Que és eslové, que és 2 milions, però si tu vius a Eslovènia i vius 20 anys a Eslovènia i no aprens l'eslové, sempre estaràs exclòs de l'univers cultural eslové, etc, etc. Més o menys. Del Gagandip com la teva, ens heu transmès que quan heu utilitzat el català sempre heu rebut estímul, és a dir, ha tingut una percepció positiva, us han abraçat, han manifestat que estaven molt contents, etc, etc. Però és clar, jo em sembla que també en moltes situacions hi ha actituds de rebuig, sobretot a partir de l'accent, és a dir, jo primer volia fer una, però hi ha persones que en saben més que jo, però a França, per exemple, tenir accent ja és una expressió fixada, de tal manera que hi ha accent de qualsevol cosa, vol dir, no ets dels nostres, no ets dels nostres i això pesa molt fortament. Però aquí a Catalunya jo també he notat moltes situacions en què les persones, si tenen pocs recursos personals o tenen un cert grau de timidesa, etc, etc, els costa parlar català perquè temen una reacció de rebuig o de riure, d'enriure-se'n. Esclar, això no és gratuït, deu passar, perquè si no passés ens comportaríem d'una manera relaxada. No heu notat mai, en funció del fet de ser parlants nadius d'una altra llengua, aquesta sensació de rebuig? Rebuig no, però una actitud lingüística, diguem, una mica estranya, sí, en el sentit de que moltes vegades a mi m'ha passat que per molt que hagi mantingut una conversa que duri uns quants minuts en català, en el moment que s'adonen que per la roba o la cara o l'accent que no perdré mai, que sóc estranger, de cop i volta canvien al castellà. I això en casos, si ets visiblement de fora, el cas, per exemple, d'una amiga peruana, que sempre m'ha explicat aquesta història perquè parlo un català perfecte, i va anar a una farmàcia de Sarrià. I el farmacèutic ho va demanar tot, com el Gagandip amb els seus medicaments, ho va demanar tot en català, i l'home amb un accent català que podries tallar amb un ganivet li contestava sempre en castellà, perquè veia que tenia faccions ameríndies. De manera que van fer tota aquesta transacció raríssima, la peruana parlant en català i el català parlant en castellà, i al final ella va marxar i va dir adeu-siau, i el farmacèutic, adiós. I això passa com parlant amb coneguts africans residents aquí, això és encara més greu. O sigui, alguns d'ells parlen també un català excel·lent, però amb gent que no els coneix, que no són amics o els botiguers habituals, etc., sempre és la mateixa història. Posi'm 200 grams d'aquest formatge, sisplau. 200 gramos de queso, quiere? Sempre la mateixa història. I ells mateixos diuen que més aviat és frustrant i no entenen per què. I jo he preguntat al llarg dels anys a tanta gent catalana per què feu això?
I sempre hi ha històries de, oi, és que sota Franco hi havia molta por. Dic, sí, però aquesta gent que ni vivien sota Franco, però encara ho fan, i encara no he tingut una resposta adequada. L'únic altre lloc on he trobat això, curiosament, és Holanda, en què em vaig perdre a Amsterdam un dia, vaig demanar direccions 4 vegades, en el meu holandès, no del tot perfecte, però holandès, era perfectament clar i comprensible, 3 persones em van contestar en anglès i una en francès. I és irrita, saps? I allà sí, de vegades, riuen de tu si parles l'holandès malament. Aquí això sí que no he trobat, senzillament canvien d'idioma. Potser el Gagandip té altres experiències. El que jo he viscut, això passa, el que diu el Matiu, no? Que quan, sobretot a mi, quan em veuen, bé, depèn de persona que trobis, no? També, i on vagis. Però al meu voltant, la feina que tinc a l'Ajuntament, amb Generalitat, o els amistats, o el tinc, bé, jo em moc més amb gent catalana, no? Doncs tothom li fa al·lusió, no? Doncs per mi em veuen i em comencen, com he explicat abans, no? Què queres, o comencen a parlar castellà. I després quan jo els hi contesto en català i molts amb la boca oberta, oi, però és català, no? Doncs, i fins i tot i el que diu, però depèn de la persona, si l'altra persona és castellà, però castellà de hòstia, i el no vol escoltar-te en català, doncs diu, i com és que hables castellà, que català? I diu, bueno, pues que, perquè sento, perquè vull, i és un lloc on es parla català. I és veritat que passa, a vegades la gent Alguns, bé, parlo dels catalans, no? Els hi fa il·lusió, però per altra banda, altres persones que, no, que han vingut, de, per exemple, d'Andalusia o així, no? I fins i tot alguns els hi molesta que parli català. Doncs dic, bueno, això és no és el meu problema, sinó, pues, que pec, puf, que jo... Però jo no vaig contra de castellà ni de cap altra llengua, però és el que jo sento. Però és veritat que la gent, alguns, et veuen diferent, i et parlen, i jo els dic, però jo també parlo català, parla'm en català, no? Bé, és una mica. Depèn de les persones que trobis, i alguns, no? Depèn, alguns t'abracen i altres te rebutgen, no? Sí. És això. Observes grups de nens i nenes, per exemple, en ambients relaxats, etc., en un poble d'estiueig i tal, fan broma del que té un accent. I aleshores, què fa el nen o la nena? Que si té, és a dir, si és molt assertiu, tira endavant, però si no és molt assertiu, s'inhibeix. I a partir d'aquí, la inhibició passa o per ser més tímid i per tant no intervenir, o per parlar una altra llengua. Normalment passa per la inhibició. Això sí que és un tema que he observat entre la canalla. Però, és clar, això forma part d'això que en diem els prejudicis lingüístics, perquè, a fi de comptes, també passa entre dialectes del català. Ara, actualment, hem superat molt aquest sentiment, però sabeu que fa 20 anys o 30 anys parlar occidental o parlar oriental no era el mateix ni es percebia de la mateixa manera. Això és però evident. Jo sempre explico l'anècdota que jo sóc de frontera català oriental i occidental. I quan nosaltres jugàvem, en els que feien el paper pitjor, els dèiem, tu parla de Peramunt. Peramunt volia dir occidental i no ens n'adonàvem que era un gran prejudici lingüístic. Entens? I aquests prejudicis existeixen. Un professor de la Universitat de Lleida, sempre ho dic, en Miquel Pueyo, va fer el primer estudi sobre els prejudicis lingüístics catalans, de tal manera que feia sentir cintes enregistrades dels diferents dialectes i a la persona que entrevistava, les persones que li contestaven, deien què els suggeria aquest parlar o aquest altre parlar. I allà va quedar perfectament retratat que si tu parlaves com el nord de Catalunya, eres més sòlid, més intel·ligent, més tal, i si parlaves com el sud o com a l'oest, aleshores ell eres més pagès, però en canvi més honest, que són coses que van aparellades, etc. I ho deia perquè en relació als accents d'altres llengües que no passin coses semblants, perquè a mi em sembla, però és pura intuïció, que depèn d'on vingui l'accent, és a dir, depèn del teu origen lingüístic,
hi ha més o menys prejudicis. Em sembla, però és intuïtiu, purament intuïtiu. Jo diria que això passa una mica per tot arreu. La família de la meva mare era del nord d'Anglaterra, de Liverpool i a prop de Liverpool, però jo vaig créixer a Londres i jo recordo, perquè estic canalla, doncs quan jo tenia 10 anys, amb aquella crueltat, diguem-ne, no del tot inconscient dels nens, jo feia broma a la meva pròpia àvia del seu accent del nord. I diu, tu no parles bé l'anglès, àvia, i tal. I diu, sí, sí, jo parlo l'anglès de la reina. I vaig dir, vale, doncs dius la paraula bath, no? Panyera. I diu, bath. I diu, veus, àvia, com no saps parlar? Això era, i quan a l'escola, recordo que quan va venir, pobre, un noi nord-americà, que era l'únic noi nord-americà, van passar mesos imitant el seu accent. És una cosa molt de nens, això, crec. Volia anar en contra d'ell, però agafaria d'entrada això. Jo recordo que fa 30 anys els estudiants mallorquins que venien aquí es passaven tots al castellà. I en aquest sentit, potser la consciència política de Països Catalans o el que sigui, això ha canviat. És a dir, que ara veus que parlen tranquil·lament i aconsegueixen que les orelles continentals s'hi acostumin. Però a nivell universitari passava això. Com a exesperantista, et voldria fer saber que n'hi ha 3 o 4 milions perduts pel món, que tu vas a qualsevol ciutat del món, piques amb una pedra i surt un esperantista i t'acollirà a casa teva, etc. Però és una comunitat que a mi em fa pensar moltes vegades en els catalans. Sembla que no vulguem compartir, que hi hagi com un desig de no compartir. En el cas dels catalans crec que és bàsicament per autoodi. En el cas dels esperantistes perquè ja els està bé. Sé com són ells, a més a més hi ha totes les idees rares del món, van ser els primers vegetarians, els primers que van defensar totes les idees innovadores, fermenten primer allà i s'hi troben molt de gust. És com una comunitat que no fa proselitisme. És a dir, avui hem dit, trobar un esperantista és difícil, però un esperantista que et vulgui convèncer de fer-te esperantista, això ha desaparegut, és al revés. Llavors, en aquest sentit, jo crec que això connecta, i per això t'ho vull preguntar, amb el tema del racisme. En el fons, jo crec que hi ha no voler-li parlar en català a una persona que veus clarament que no és el català estàndard. Jo tinc un nebot que és, el pare és de Mali i doncs i viu a Mollà, o sigui, és més català que el fuet, però és un negre guapíssim. Quan ve a Barcelona té problemes, perquè tothom li parla en castellà i el seu català, doncs, ja dic, com el fuet. Llavors, en aquest sentit, aviam, tu que has reflexionat sobre el... No diguem els magribins, clar, evidentment. I una persona que vagi amb un turbà, doncs, desperta una mica aquesta sensació de dir, escolta'm, nosaltres som quatre gats, però ja estem bé com a quatre gats. No necessitem ningú més. No t'hi vull a la meva comunitat. No m'agrada que intentis colar-te aquí dintre. Per tant, per demostrar-te el meu rebuig, et parlo en castellà. Llavors, això és una lectura meva personal. Però, en canvi, com que he vist que s'ha fet una mica d'enginyeria social a través de les televisions, amb el tema de l'homosexualitat, amb temes que fa uns anys tenien una percepció social, gràcies a personatges de novel·les i situacions una mica treballades, s'ha aconseguit que una part important de la població canviï actituds, fer campanyes. La República, a partir de dilluns, té molta feina. No? Doncs una de les coses que podria fer seria fer campanyes treballant aquesta idea, no siguis racista. Parla en català, no siguis racista. Molt ràpidament, dues coses, sense estar acabant el temps. Però no crec que sigui, no parlen castellà els visiblement estrangers per rebutjar-los o fer-los fora. Ho fan, això és el que sempre diuen, per ajudar-los, perquè donen per descomptat que el castellà els serà més fàcil. És una mica els holandesos que sempre contesten en anglès. Dona la sensació que t'estan excloent de la seva comunitat lingüística, però ells mateixos estan convençuts que t'estan ajudant perquè segur que entens millor l'anglès que no pas l'holandès. I els catalanoparlants fan una mica el mateix. Sí, no, però l'únic racisme que he vist és específicament amb els africans negres, quan notes que no només els contesten en català, en castellà, sinó en un castellà parlat molt poc a poc, com si no fossin tan intel·ligents com nosaltres. Això sí que he vist alguna vegada, saps? Això sí que és racisme. I finalment, per acabar, jo crec que hauria d'haver-hi molta més informació sobre el fet, és un fet,
que hi ha desenes de milers i possiblement centenars de milers d'estrangers, és a dir, gent nascuda fora de l'estat espanyol, que són catalanoparlants. I com sap perfectament el Gagandip i la Najat, quan ens reunim entre nosaltres, encara que no hi hagi cap català de la seva a l'horitzó, la nostra llengua franca, amb tots els nostres accents diferents, si cal, és el català. I això és molt normal i la gent no ho sap, diguem. No, jo sí, només estic patint pel temps. No, ara la Najat vindrà ara, i com que nosaltres després tenim el col·loqui, sempre podem allargar. Sembla que n'hi ha dues, però després de dues ja... Jo, bueno, és que fa estona que ho havia demanat. De totes maneres, intentaré ser breu. Vull explicar tres anècdotes personals que penso que té molta relació amb aquest tema de la identificació. Jo no en diria exactament racisme, en tot cas identificació, llengua, cultura, drets racials. Jo tinc uns fills adoptats amb 6 mesos que són mulatos. Aleshores, evidentment, la llengua que vam parlar, que ells van aprendre, va ser el català. Posaré llocs concrets per situar-nos. Sant Quirze de Besora, hi anàvem sovint, els nens amb 7 mesos, la gent gran em deia: com us hi entendreu? La gent gran, oi? La gent gran, eh? Avis de Sant Quirze, d'aquella zona, em deien: com us hi entendreu amb aquests nens? No era racisme, perquè després... i que macos, i que no sé què, però com us hi entendreu? Això, una cosa. Una altra situació, al cap d'uns anys, a Vic, també. Jo sol estava parlant en una botiga de robes, una dependenta, parlant en català, totes dues. Al cap d'una estona va arribar la meva filla, que la va acompanyar el seu pare. Immediatament aquella noia, jove, que tampoc havia viscut el franquisme, va començar a parlar amb la meva filla, que devia tenir això uns 4 anys aleshores, en castellà. A mi en català i amb la nena en castellà. I la nena a mi, evidentment, em parlava en català, que ha sigut sempre la nostra llengua de comunicació. Tampoc crec que fos racisme, era identificació, llengua i un munt de coses. Llavors, jo penso això, que no és un problema de racisme. Potser molt a l'interior hi ha una cosa dit: tu no ets dels meus, però jo penso que no és només això. És aquesta identificació que fem de cultura. Ara també penso que ens l'hem de revisar, no?, i ser-ne conscients. Potser nosaltres els que som aquí ja en som, però hem de passar, no sé, no?, saber fer que això, que la gent, doncs, del carrer no ens identifiquem tant. Si és bo d'una banda identificar-nos llengua, cultura, d'una altra banda, doncs, això potser portat a l'extrem no és bo perquè exclou. Això sí, i ho voldria dir, no sé, potser doncs amb vosaltres tres, no?, com exemples de persones que heu nascut en un altre territori i que veniu aquí i que a vegades us podeu sentir tractats d'una manera diferent. Però, bueno, nosaltres també... El Castellanejat, el seu primer llibre, jo també soc catalana, explico un episodi idèntic amb el seu fill, que la caixera d'un supermercat li comença a parlar en castellà, no contesta, i diu: com és que no em contesti i tal, no, és que parla perfectament el català. Ah, parla català i tal. I després diu: bueno, i la Najat diu: estava a punt d'explicar-li que bueno és un barbarisme, però ho vaig deixar córrer. Sí, sí, i una altra petita anècdota. En un basar de Santa Coloma de Gramenet, de xinesos, sempre m'hi adreço primer en català, i una senyora castellano parlant em va dir: oye, que no ves que són xinos? Sí, sóc aquí. Hola. Jo no volia intervenir, però com que el tema també va sortir ahir, només volia recordar que aquest comportament, és a dir, això que quan ens trobem a un desconegut o algú que percebem com de fora, li parlem en castellà, és un comportament
universal en parlants de llengües subordinades. És a dir, davant d'una llengua que et porta problemes i una llengua que és percebuda com a no marcada, que si parles aquella llengua no passa res, optem per això. I aquest és un comportament força inconscient. Bé, ja s'han posat exemples aquí i segur que tots tenim experiències en aquest sentit. Vull dir que hauríem de ser conscients que si hem de lluitar contra això, és més un tractament psicològic i és veritat. I a part que és un comportament universal. El que sí que és cert és que alliberar-se d'aquest sentiment és realment un alliberament. Vull dir que quan superes aquesta percepció que t'atenalla, doncs realment això és molt alliberador. I ara permeteu-me que afegeixi una cosa que m'ha suggerit l'última interpretació, l'última intervenció, parlant de racisme. Un dels meus fills també és molt morè. I quan era petit una senyora em va preguntar: aquest nen està molt moreno o és negre? I jo li vaig dir: és negre. I des d'aleshores ell cada cop que li deia: no, que moreno que estàs, ell sempre deia: que sóc negre. Vull dir que potser això dels colors és una qüestió de percepció i potser també ens podríem educar tots plegats per no veure'ls, perquè en definitiva només depèn del sol. Molt bo. No cal que respongui, gràcies, Carme. Merci. Molt bé. Plegueu, no? Darrera intervenció, que és de la Najat El Hajmi, que és un cas de molta més integració, perquè als 8 anys va arribar a Catalunya, es va escolaritzar en català, va viure a Vic, un ambient en què hi havia efectivament immersió lingüística, en aquells moments encara més, i es va llicenciar a la Universitat de Barcelona en àrab. Ella ha publicat moltíssims llibres en català, el Jo també sóc catalana va ser un best-seller d'aquesta societat, però també ho han estat les seves novel·les. La darrera novel·la de La filla estrangera va guanyar el Premi Sant Joan i després el Premi Ciutat de Barcelona. I jo penso que ens pot explicar una experiència molt interessant, sobretot a través de la seva professionalització literària. Gràcies, Najat. Sí. Hola, bon dia a tothom i moltes gràcies a la Teresa per convidar-nos i també a la Laia Vidal per fer totes les gestions pacientment, insistentment, fins i tot quan ens oblidàvem de contestar. Jo volia començar enllaçant una mica amb el debat que havia sortit, aprofitant que hi havia uns temes que em sembla que són interessants d'abordar. Primer, la pregunta que li he fet al Matthew, segurament està bastant cansat de respondre-hi, però em semblava pertinent perquè la relació que tenim amb la llengua a l'hora d'escriure és també efectivament complexa. No? I jo que escric en una llengua que no té res a veure amb l'entorn que surt en molts dels textos que escric, bueno, és un fet que em fa pensar, no? És un afegit el fet d'escriure en català. Jo no m'he imaginat mai escrivint en cap altra llengua, perquè aquesta és la primera llengua escrita que vaig aprendre, però sí que hi ha una tensió, no? Quan estàs escrivint hi ha una cosa que a vegades és incertesa i a vegades és precisament absoluta llibertat, no? Perquè jo, per exemple, escriure amb la llengua dels meus pares, que és l'amazic, no se m'acudiria mai, o sigui, seria una cosa impensable. Primera, perquè és una llengua que no és escrita, s'està començant a escriure i estan havent un moviment per recuperar o per crear un corpus textual escrit, però diguéssim que no tinc aquest referent
d'haver-la llegit i per tant és molt complicat. Però hi ha un altre element, a més, que és que amb la llengua dels meus pares hi ha moltes qüestions, sobretot tot el que està relacionat amb la sexualitat, que són absolutament tabú. Llavors, a mi em faria moltíssima, em costaria moltíssim posar-me a escriure en la seva llengua fent servir aquests termes que sempre no he pogut ni pronunciar en veu alta perquè no són... I en aquest sentit, diguéssim, el fet d'escriure una llengua que no és la familiar, no és que no sigui la llengua materna, perquè la llengua materna també és un terme bastant complex, el fet d'escriure una llengua que no és la familiar a mi em dona una llibertat afegida. No? I respecte a les qüestions que havien sortit d'aquest comportament lingüístic curiós que tenim aquí, jo crec que estic d'acord amb la Carmen Junyer, és un mecanisme que s'ha d'analitzar, s'ha de psicoanalitzar, perquè moltes vegades és molt estrany. No? Ahir mateix estava veient TV3 i sortia el Toni Cruanyes, parlant en català, evidentment, a TV3, i connectava en directe amb l'Ernesto Ekaizer, que és un periodista d'origen argentí que parla en castellà però que sempre se li ha parlat, sempre diu que entén perfectament el català i per tant els presentadors normalment li parlen en català i ell contesta en castellà. I llavors, en un moment donat, hi va haver problemes de so i l'Ernesto Ekaizer va dir «Perdona, que no t'escucho bien». I automàticament el Toni Cruanyes va canviar a castellà. I va pensar, això em passa a mi sovint quan algú em pregunta alguna cosa i trigo una miqueta a contestar, que llavors em passen a parlar en castellà. No? I no sé, jo crec que amb el temps també t'hi acabes acostumant i ja ho veus com que forma part de la nostra normalitat lingüística. No? Però sí que és veritat que els nens a mi m'agrada que el fet de que tenen unes percepcions moltes vegades fora d'aquests prejudicis que podem tenir els adults. I la meva filla, que té 5 anys, té, diguéssim, part de la família del seu pare de Lleida, precisament, i la família de part meva. No? I llavors ella té el concepte de que hi ha dos idiomes, que un és el lleidatà i l'altre l'idioma de Vic, que no és català de pagès, com aquell que deien, sinó que és l'amazic, perquè quan anem a Vic, de fet confon moltes vegades Vic amb Marroc, perquè quan anem a Vic, anem a casa de la meva mare, hi ha tota la família de les meves germanes, les meves tietes, les meves cosines, i tots són d'origen marroquí, no? Llavors per ella Vic és el Marroc, i a vegades diu, anem al Marroc, i dic, no, si no... Vull dir que, i el lleidatà és una... A vegades diu, m'ensenyaràs a parlar a Lleida? I dic, bueno... a mi també m'hagués agradat fer una exposició així improvisada, però de vegades veig que llavors em deixo coses i em sabria greu deixar-me coses. I a més, avui volia aprofitar per fer com una mica un repàs d'aquesta pàtria literària una mica, no? Més que és també un element que contribueix molt a fer aquest procés d'arrelament. Ai, no he portat el rellotge, llavors no sé com aniré de temps, però bueno. Vam entrar al bar davant de casa, on vivia el meu pare, i passaríem a viure nosaltres a partir de llavors. I l'amo del bar ens va regalar una bossa de patates. El meu pare ens va ensenyar a dir gràcies. Un fet tan tòpic com cert. Tan tòpic que fins i tot em fa una mica de vergonya dir-ho. Quin bon començament per la nostra integració en la societat catalana, que la primera paraula fos gràcies. El que no recordo ara és si teníem cap consciència que aquella paraula era en una llengua sobre la que no havíem sentit a dir res fins llavors. El meu pare havia viscut uns quants anys aquí abans de venir nosaltres i no tinc cap record concret d'ell explicant que a Espanya s'hi parlés una altra llengua. La mateixa idea d'Espanya era vaga i poc concreta, més semblant a la que fèiem servir per designar els països nord enllà, on molts homes feia dècades que emigraven. La paraula al-Kharij, l'estranger, volia dir això, volia dir tot el que estàvem fora. Potser el fet que hi hagués una llengua diferent del castellà no era rellevant pel meu pare, donat que ell mateix
era parlant d'una llengua que no era la del govern. O potser no havia tingut temps d'explicar-nos tants detalls en les breus estades que feia el poble molt de tant en tant. Sigui com sigui, aquella va ser la primera paraula, gràcies. És un record ben precís que em revindria com un reflux uns quants anys més tard, quan el mateix amo del bar, tan hospitalari, tan simpàtic, va oposar-se a l'obertura d'una mesquita al mateix carrer. No va ser l'únic. Van ser molts veïns nostres, coneguts, apreciats pel seu tracte afable, que van recollir firmes contra l'oratori, encapçalats per un personatge conegut de la ciutat que després fundaria un partit per defensar els catalans dels immigrants. L'oratori es va fer i encara funciona a dia d'avui, però tinc la sensació que aquell home va viure sempre amargat per uns canvis al seu barri, al seu carrer, que ell no havia triat. M'imagino que per ell no deuria ser el mateix que tres nens morets, eixerits, trempats, que vam aprendre a dir de seguida, traguessin el cap per damunt de la barra per demanar un refresc, que no pas haver d'assumir que de sobte hi hagués una mesquita al carrer. Què més contrari un bar que una mesquita, encara que fos un local ben modest. Quan tot això va passar, la nostra família i tota la resta de marroquins de la ciutat ens vam sentir ferits. Vam descobrir que només seríem acceptats pels habitants del lloc en tant que una subcategoria de persones que estaven disposades a renunciar al seu origen i aquells elements que per ells eren més importants. La religió, de fet, no havia estat de tan important. Només quan les exigències d'integració demanaven de renunciar-hi, va adquirir una rellevància que no havia tingut fins llavors. O potser és que ens hi vam aferrar quan ens vam començar a diluir, sobretot els fills. Quan la llengua ens pesava, no en parlar la llengua estrangera que havíem après, sinó la de la nostra mare. Sigui com sigui, aquell home a qui havíem dit gràcies per primer cop en català era el mateix que anys després renegava viva veu en passar davant l'oratori i es mofava de la forma en què resaven els que hi havia dins. Arrelar vol dir pertànyer. Vol dir ser prou d'un lloc com per considerar que es té tot el dret de sentir-se en part. És un fet personal, també ho ha apuntat el Matthew abans, individual, gairebé íntim. No estar arrelat al lloc on es viu no és necessàriament un problema. Es pot viure molts anys en un lloc i seguir pensant o sentint que un hi és estranger. Però jo sóc partidària de fer tot el contrari, d'abraçar sense recels de cap mena el país on es viu. I per país no em refereixo tant a una entitat política, sinó a aquell concepte emprat per alguns dels nostres escriptors que equivaldria a terra. És convenient fer esforços per arrelar el lloc on es viu, no pas com una resposta complaent a les exigències d'integració fent el paper de bon immigrant, sinó com un dret de la persona mateixa. Tinc el dret a considerar-me d'aquí, tant com ho pot fer algú amb 8 cognoms catalans, sobretot tenint en compte que molts d'aquests 8 cognoms considerats catalans a dia d'avui pot molt bé ser que provinguin d'un altre lloc. És una característica del nostre paisatge humà. La majoria de nosaltres venim d'un o altre lloc, es noti o no, es noti en la nostra onomàstica o en el nostre fenotip. D'aquí molts anys, el Hajmi serà un cognom tan català com ho sonarà Sánchez o Vila. És una de les coses que li costava d'entendre a persones com la senyora Ferrusola i gent que pensa com ella, que no cal canviar-se el nom per esdevenir més català i que en tot cas conservar aquests cognoms honra la nostra condició de país no d'acollida, sinó d'immigrants. Que els rastres en els nostres antropònims són una petja de la nostra diversitat. Aquesta diversitat, que si s'oblida, ens pot abocar al terreny perillós de la recerca de puresa. Arrelar és pertànyer. I per pertànyer cal teixir una densa xarxa feta de coneixement, d'efectes, d'experiències i records. També és important per arrelar ser reconeguts com a part del país, com a ciutadans propis i no pas forans. En el meu cas particular, aquest procés de fer-me d'aquí, que ja dura uns quants anys, de fet em sembla que l'1 d'octubre va fer 30 anys,
ha tingut molt a veure amb la lectura i l'escriptura. Diu Joan Margarit que la llibertat, és una llibreria. Però és que no hem nascut en una casa plena d'estanteries farcides de llibres, ni hem tingut la possibilitat de comprar-ne, la llibertat és una biblioteca pública. Un moment decisiu per mi en tot aquest procés va ser el de la descoberta de la biblioteca, gràcies a una excursió escolar ben rutinària. Això de relar és un fenomen particular de cadascú, un itinerari que es produeix de manera ben individual perquè en ell conflueixen i s'hibriden molts elements. La història prèvia de cadascú, el lloc d'on arriba i com arriba, les persones i els fets concrets amb els que es troba quan aterra, la realitat sociocultural, educativa, econòmica, però sobretot les persones concretes amb les que es produeixen els primers contactes. Emigrar, sobretot quan es fa de manera tan definitiva com ho va fer la meva família, quan no es té cap lloc on tornar, quan només es pot mirar endavant, és renéixer. De vegades m'agrada pensar que el nostre procés s'assembla una mica al segon origen de l'Alba i el Dídac. Només que nosaltres vam tenir la sort de trobar-nos un nou planeta Terra ja ple de gent, no per repoblar. I a més tenim la possibilitat de tornar de tant en tant al món anterior al gran canvi. Un retorn il·lusori perquè un no torna mai a la infantesa. En tot cas, el nostre aterratge aquí va venir marcat per alguns d'aquests elements. El 1987, el català ja era llengua de l'escola. Era un barri de la ciutat de Vic, amb persones que parlaven la seva llengua de la manera més normal, com només es pot parlar una llengua pròpia. També hi havia castellanoparlants, és clar, però jo els vaig descobrir després. La qüestió és que en aquell Vic de finals dels 80, i havent après català a l'escola, jo vaig descobrir la llibertat en una biblioteca. Des del dia d'aquella excursió que no vaig deixar d'anar-hi. A la meva mare no li feia gaire gràcia que una nena sola marxés pels carrerons de Llambordes enmig de la boira que queia als capvespres d'hivern a Vic. Una de les meves frustracions de la vida és no haver aconseguit transmetre l'experiència lectora, transmetre-la-li amb ella, precisament a la meva mare, no haver-li pogut explicar que cada llibre que obria era una finestra a la vida, al món. L'altra cosa que no li he dit mai, perquè m'hauria sabut greu que es pensés que renegava del nostre origen comú, és que un dels al·licients més importants a l'hora de llegir literatura catalana era el de poder entrar en la intimitat de la vida dels catalans. Ara és una cosa que pot semblar una mica absurda, però he de pensar que durant anys vam conviure amb veïns, mestres, amics i coneguts catalans sense haver penetrat mai dins de les cases. En algunes sí que havíem anat, però la intimitat no és convidar a fer un cafè un diumenge a la tarda. La intimitat és observar la vida quotidiana, entendre com es vertebren les relacions familiars, saber per quins llocs exactes les persones poden sentir-se felices o ferides o desgraciades, de quina manera ben particular i concreta sentim. Poden dir-me que això és molt evident, que no cal pas llegir molts llibres per descobrir que tots, més o menys, estem fets de la mateixa matèria, però els asseguro que els que havíem arribat del Marroc ho teníem força complicat per assumir aquest fet innegable. Què farien vostès si durant anys els diguessin de manera continuada i persistent que no, que nosaltres no som com ells, que nosaltres no som com els altres? En el nostre cas concret, aquesta alteritat és múltiple. Abans d'arribar aquí, ja sabíem que nosaltres no érem els altres, perquè els altres eren els àrabs. En arribar de seguida, ens van dir, vosaltres ja sou catalans perquè parlàvem la llengua, però no sabíem molt bé en què consistia això de ser catalans. A casa ens deien que no seríem mai com els altres perquè havíem nascut en un altre país i més tard, quan ja es veia que ens estàvem transformant per diluir-nos en el nou context, ens van insistir en que no érem els altres perquè nosaltres érem musulmans i els altres cristians, entre cometes. Per desgràcia, aquesta dicotomia persisteix encara a dia d'avui
I no són poques les vegades que sentim uns nens nascuts aquí, de pares d'aquí, de pares que també han nascut aquí, preguntant si ets català o musulmà. Alguna cosa no fem bé si aquests nens segueixen pensant que han de triar entre una condició o l'altra. Però aquest és un altre tema. El cas és que nosaltres vam créixer amb relats força excloents, relats que ens instaven a saber qui érem. Per molt que et pensis que ets d'ells, em va dir una vegada un compatriota, entre cometes també, ells mai t'hi consideraran. I fora de casa no es pensin, a banda dels qui deien ben superficialment ja sou catalans, molt abans que tinguessin prou consciència per decidir el que volíem ser o no, el cas és que eren molts els que pensaven i segueixen pensant que no deixarem mai de ser estrangers aquí. Per algunes persones que no s'han interessat per entendre la nostra realitat, no deixem de ser una foto fixa. Tots acabem d'aterrar, tots som nouvinguts, estem tots per integrar i ara més, amb una corrent que s'ha posat de moda, també formem part de comunitats. La foto fixa consisteix a creure que estem tots en aquell moment de l'aterratge primer. Potser per això ens parlen en castellà també, no? No fa tants anys que sou aquí, ens diuen. Bé, 30 anys portem nosaltres, la meva família, però una exposició recent al Museu d'Història demostra que des de l'arribada dels primers marroquins aquí fa exactament 50 anys. De manera que seguim responent al cliché que molta gent té al cap i seguim insistint al fet insòlid de veure que això, que ens parlen en castellà. Jo ja no m'enfado amb això, si m'han demanat de signar novel·les que he escrit en català, parlant-me en un castellà lent, novel·les que he escrit en català i que han guanyat premis literaris catalans. Ja veig que no hi puc fer absolutament res. Quan veuen que amb els meus fills parlo català, llavors de vegades ja se n'adonen i no persisteixen en l'actitud. Jo crec que no és de mala fe que la gent et parla la llengua que considera que podràs entendre. Però hi ha altres actituds més antipàtiques, en canvi que sí que segueixen deixant-nos fora de la realitat, relegant-nos a un terreny que és terra de ningú, perquè, com ja he dit abans, el lloc on vam néixer no és un lloc per tornar. Arrelar és un procés llarg, que es va teixint amb els anys. Sempre hi ha qui vol desarrelar-te, fer-te sentir de fora. T'expliquen que per molt que facis no servirà de res perquè estàs feta d'una matèria massa diferent de la nostra. Aquestes actituds també hi són. I aprens a viure esforçant-te més que ningú per compensar aquesta tara, aquest defecte de fàbrica. Crec sincerament que aquesta no és l'actitud general que impera a Catalunya. Més aviat em sembla que aquí hi ha una disposició a conèixer les experiències dels que han vingut de fora. Ho he constatat en nombroses trobades al llarg de tot el territori on els lectors han llegit els meus llibres intentant penetrar precisament en la nostra intimitat. No sé si aquest és un fet particular d'aquest país, perquè no he viscut en cap altre i no puc comparar-ho sense caure en tòpics com amb el que passa a altres bandes. El cas és que és així. A Catalunya hi ha hagut predisposició per entendre el fenomen migratori. Sovint des de la base, jo crec que més des de la base que des de cap altre lloc. Amb una feina, deixeu-me dir-me, que a vegades no s'ha posat en valor o que no s'ha posat prou en valor. Des del contacte més proper, molt abans que les nostres autoritats pensessin mesures per integrar la immigració, ja hi havia mestres mirant de donar resposta a un fenomen sobrevingut sobre el qual ningú els havia avisat. M'atreveixo a dir que aquesta sí és una característica d'aquí, que la resposta a la majoria de problemàtiques o realitats si no volen en clau de conflicte, la donen als ciutadans abans que els seus governants. En tot cas, nosaltres vam tenir la sort d'aterrar a una escola on encara no se sabia el que s'havia de fer amb nosaltres i les mestres van optar per tractar-nos com a la resta d'alumnes, només que ajudant-nos a aprendre la llengua. He dit que una de les frustracions que vaig arrossegar durant anys és la de no poder penetrar la intimitat dels que m'envoltaven. Bueno, de les seves cases, eh? No dels...
seria una altra conferència molt diferent. Trigaria encara temps a establir vincles tan importants com passar-me estones llargues a casa dels altres, en parlar amb amigues que m'expliquessin en confiança els seus conflictes particulars. Doncs bé, durant tot aquest primer temps, crec, potser és una construcció que faig ara, però crec que la lectura d'algunes obres en català em va permetre accedir a aquest terreny vedat i misteriós. Era curiositat, és clar, curiositat gairebé infantil, però una curiositat amb molta raó de ser, un anhel de coneixement. O potser és només que passava bones estones llegint. En tot cas, la conseqüència directa i primera d'aquella experiència lectora és que vaig poder teixir una xarxa d'afectes profunds amb la literatura que van reforçar la xarxa d'afectes reals que anava formant en carn i ossos de manera més lenta. Vista amb el temps, em sembla que aquella necessitat lectora volia omplir un buit molt important que s'havia produït com a conseqüència del nostre trasllat a Vic. Un buit doble, el que havia deixat la família i el que havia deixat la literatura oral amb la que havia crescut. El nostre paisatge familiar, fins a emigrar, havia estat el típic d'entorns rurals tradicionals, amb una família extensa formada per avis, oncles, tietes, cosins i parents de tota mena que poblaven el nostre dia a dia. Sobretot ens vam enyorar dels avis que ens havien criat. També d'un univers de veus que relataven de forma seductora qualsevol esdeveniment quotidià o extraordinari amb la cadència pròpia dels relats orals. Vaig passar-me tota la infantesa escoltant atentament aquell corpus fet d'històries familiars, de notícies sobre gent que no coneixia de res, de contes fantàstics explicats a les fosques quan ens posàvem a dormir. La imaginació en aquella època no tenia altre suport, cap altre element per esperonar-la que les paraules mateixes. Amb prou feina si teníem imatges a l'abast. Algunes molt poques fotografies familiars, un llibre de primer de primària amb alguns dibuixos, però poca cosa més. De tant en tant, en alguna visita a ciutat, per veure algun parent sí que havien vist l'aparell meravellós de la televisió, encara en blanc i negre. Però al nostre dia a dia no hi havia estímuls gràfics de cap mena. En canvi, les paraules, que anaven desgranant amb calma les dones de la família, anaven pintant uns frescos del no-res. Algunes imatges que se'm van generar llavors encara les conservo, encara les recordo a dia d'avui. No era conscient llavors, és clar, del fet extraordinari, tan extraordinari que era viure aquell fenomen. Viure la literatura en la seva funció més primigènia, ser espectador d'una realitat en què les paraules ho eren tot. Servien a les dones per explicar les seves vides desgraciades, que consideraven una conseqüència de natural d'un ordre establert, inamovible, però no per això patien menys. Unes dones que quan encara no aixecaven dos pans de terra ja es feien càrrec dels germans petits, que es convertien en escarrassos de ben petites, que treballaven a dins de casa i al camp o a l'hort o als prats o el que fes falta. La meva àvia em va explicar que la casa on vivien se l'havia feta ella mateixa amb el seu marit amb les pròpies mans. Eren unes dones que pal·liaven un patiment feixuc i ancestral contant a la resta de dones totes les seves penúries. Moltes s'havien casat just en entrar a la pubertat, amb uns marits que ja anirien coneguent, i resaven per tal que els toqués un que no fos massa sever, un que fos generós i que tingués en compte els seus sentiments. Però en general regia la idea que la vida era com t'havia tocat i només podies pregar perquè Déu t'alleugés de la teva càrrega. De manera que els relats d'aquelles dones eren útils perquè en contar el seu malestar li donaven forma, però no arribava mai a considerar que era tot el sistema el que no funcionava, donat que tot depenia dels designis de Déu. La veritat és que si en tenim en compte les eines que tenien a l'abast per canviar la seva situació, és evident que aquesta resignació amb el destí no era altra cosa que una manera de buscar un sentit a la seva situació. L'educació i el sistema cultural, en aquest cas, servien per perpetuar aquell sistema. La qüestió és que quan vam arribar a Vic van passar dues coses importants. D'una banda, ja no teníem familiars directes propers.
El nostre entorn familiar es va reduir de manera dràstica. Vam passar a ser una família nuclear normal, encara que fossin quatre germans i després acabéssim 5-6. I com que, a més, era la primera època de la immigració marroquina a Catalunya, hi havia poques persones amb les quals poguéssim parlar en la nostra llengua, la nostra llengua de llavors. La conseqüència d'això és que la meva mare va deixar de contar, va deixar d'explicar coses. Ella no és amor de filla, és una de les narradores més destres que he conegut mai. Té paciència a l'hora de desgranar els detalls, fa servir la prosòdia d'una manera efectiva que jo no aconsegueixo mai transmetre quan escric, controla magistralment el ritme i fa, en definitiva, que quan comença a parlar no triguem res a ser dins d'una història que és un relat que ens embolcalla. Els fets s'acaben sent secundaris, perquè el que és important és la manera com ens inclou a dintre de la història. I el més increïble és que encara a dia d'avui no en té ni idea del que fa, d'aquesta capacitat. És el que ha fet sempre, no hi dona cap importància. I des de llavors, i des de fora, qui valorarà la xerrameca d'unes dones que tenen aquest defecte i no pas virtut de parlar massa? I a més en una llengua sense cap mena d'importància, familiar, vulgar, allunyada de la llengua sagrada de l'Alcorà, una llengua que ni s'escriu i és pròpia d'una regió endarrerida com el Rif. El que no ens van explicar mai, i ja descobriríem més tard, és que l'endarreriment de la zona no és un fet natural, com ens van fer creure, sinó que és un fet provocat per una política deliberada d'abandonament per part d'una dictadura en forma de monarquia. Però aquest és un altre tema. La qüestió és que aquella mare que havia contat tant durant els meus primers 8 anys, en arribar a Vic, de sobte, va callar. Què voleu? No tenia qui explicar el que li passava. Qui la podia entendre? Les senyores que anaven a veure el bar de davant? La dona gran que vivia al pis de sobre? No, la meva mare no tenia ningú a qui contar el que li passava. Per no explicar, no ens explicava ni els contes per nens. Ara teníem televisió. Però tot i el so eixordador de l'aparell, tot i l'espai que va ocupar la nova llengua catalana, si recordo aquells primers temps, em sembla que el que va regnar va ser el silenci. Silenci no de sons i paraules i esgarips, sinó silenci de relats. No sé què han fet altres fills de la immigració per pal·liar aquell silenci eixordador que ho amarava tot. Aquell trencament abrupte amb el lligam fet d'històries familiars. No sé si es van enyorar molt o no d'aquella realitat. El cas és que jo vaig trobar una eina fonamental per omplir aquell silenci i de pas fer-me a mida una mena de família catalana amb membres tan il·lustres com el Tisner, el Pere Caldés o la Rodoreda. No tenia avis a l'abast, o sigui que me n'agafaria uns que no eren de carn i ossos però sí estaven fets de paraules. En el cas del Tisner la cosa va ser una mica curiosa. Recordo que vaig veure a la televisió un home gran, estrany, lleugerament semblant a algun dels meus veïns de més edat, un home que cridava molt l'atenció perquè duia un ull tapat a la manera dels pirates. Intento recordar què em va treure d'ell, a banda de l'aspecte. El cas és que, sense dir-ho a ningú, vaig anar a la biblioteca per buscar els seus llibres. I com que era l'època en què havia publicat les seves memòries, van ser les que vaig triar per llegir-me. No sé si tenia 14 o 15 anys, de manera que es poden imaginar que aquells volums feixucs, 4 volums, amb prou feines hi vaig entendre gaire res. La vida minuciosament explicada d'un home que havia nascut el 1912, que havia viscut la República, la Guerra Civil, que s'havia exiliat a Mèxic i que havia retornat molts anys després, que escrivia en un català que llavors no crec que em fos fàcil de llegir. No recordo haver-me acabat els 4 volums, si he de dir la veritat, però vaig llegir fins a cansar-me, tot i entendre-hi més aviat poc. En canvi, sense adonar-me'n, aquella lectura em va deixar una petja que perviu fins ara. Quan més tard els meus professors d'història m'explicaven els esdeveniments més importants que havien passat a Catalunya en l'últim segle, jo tenia la sensació que eren uns fets que ja m'havia explicat algú. No tenia cap avi català que em pogués narrar les seves batalletes,
com podien tenir els meus companys d'institut. Encara que he de dir que molts d'ells no semblaven gaire interessats per aquestes batalletes. I en canvi tenia el Tisner i el Pere Caldés, figura que també em fascinava per un ús de llenguatge que jo trobava llavors nítid, juganer, però també ric i elaborat. Em cridava l'atenció que Caldés pogués convertir en propers uns registres de llengua que en altres autors semblaven molt allunyats de la realitat que descrivien. Quan penso en els llibres que em vaig llegir, la paraula que em ve al cap és vitalitat. Pere Caldés és vital, tot i les incerteses en les que li va tocar viure. I el fet que aquests dos autors fossin família i a les memòries del Tisner parlés de Caldés em donava una certa sensació de familiaritat molt agradable per reforçar aquesta idea d'una família literària pròpia. En tot cas, la lectura de les memòries de Tisner em va permetre, també amb altres autors que expliquen el seu temps, sigui ficcionant o no, em van permetre dir que un fet imprescindible quan un està decidit a arrelar el país on viu. La memòria. Sense memòria no hi ha arrelament. Una vegada en una tertúlia em van dir, bueno, no s'ha de tenir molt en compte el que et diuen en una tertúlia, no? Però hi ha coses que queden una mica gravades. Algú em va dir que no calia saber tantes coses del passat per viure el present, però jo crec que és fonamental perquè el passat és l'origen del present. Si no el coneixem, és impossible que puguem entendre la societat en la que vivim i si no l'entenem, és difícil que ens puguem sentir part d'aquella societat. Però com fer aquest procés d'adquisició de memòria quan no es tenen a l'abast uns avis que expliquin batalletes, uns esdeveniments familiars inserits en la història particular del país? Perquè memòria no és història, conèixer la història és important, però la història és l'explicació general dels esdeveniments socials, polítics, culturals. La història és geogràfica, és molt sovint el relat del poder, de les relacions de poder. La memòria, en canvi, és tot això aplicat a les persones concretes que van viure aquests fets, poderoses o no, i com van incidir en la seva vida quotidiana, en les seves relacions particulars. En definitiva, la memòria és la intimitat de la història. Per això és tan important que aquesta transmissió la facin les persones que han viscut determinades situacions. Al contrari de la memòria són els clixés i tòpics sobre el passat, la construcció del passat per vestir una certa idea de present. En tot cas, la lectura de les memòries de Tisner, encara que no hi entengués gaire res, em van servir per anar-me fent aquesta memòria particular. Potser si hagués llegit un altre autor, la meva visió seria completament diferent, però la cosa va anar així. Us agraeixo molt que estigueu aquí, tenint en compte el que està passant a fora. Una autora que crec que contribueix encara a dia d'avui a recuperar la memòria del país és, sens dubte, la Montserrat Roig. Ahir, precisament, es presentava una nova edició dels Catalans als camps nazis. He de dir que la vaig descobrir molt més tard que altres autors, però, en canvi, em sembla que és imprescindible, que ens aporta moltes peces per reconstruir el trencaclosques del present. D'una banda, és ella mateixa la que fa un treball de recerca memorialística important per tal d'entendre la seva pròpia realitat, la de la burgesia barcelonina i el paper que van tenir durant la guerra i el franquisme. A mi em dona una mica la sensació que en les seves novel·les hi ha una mica un retret implícit cap a la generació que la precedeix, un retret per haver-se conformat potser massa amb la situació política i social. Alhora, però, hi ha una recuperació d'un món que no és sempre valorat com a espai literari, que és el món de les dones. En algun moment diu que és a la cuina on es fa la política. Però el fet destacable en la Roig no és només aquest esforç per recuperar la vida de les dones de les generacions anteriors, sinó que tant a través de la ficció com en la seva vessant periodística i assagística relata els canvis socials, polítics i culturals més importants dels quals és protagonista la seva generació. I ho narra no des de l'abstracció, sinó des dels efectes concrets que aquests canvis tenen en els individus de manera molt particular.
Per exemple, parla de les contradiccions que viuen les dones respecte a la lluita política en la clandestinitat. Companyes d'uns homes sensibilitzats moltes vegades amb la lluita de classe, però no sempre atents a les seves demandes feministes. També aborda les contradiccions del mateix feminisme amb unes dones que es troben en plena onada de canvis, però no sempre els resulta fàcil sentir-s'hi còmodes. Per exemple, ens parla de del fenomen de l'alliberament sexual, que no sempre era viscut així per alguns dels seus personatges. No? A mi m'hagués agradat poder-la llegir molt abans, la Montserrat Roig, per entendre el que és el canvi social tan important del feminisme i entendre'l no només des d'una perspectiva social i política, sinó des de dins, des de la intimitat de les dones. Quan en alguns debats algunes dones d'aquí em deien aquella frase tan típica de «és que nosaltres hem lluitat molt per arribar fins aquí», durant molts anys jo no podia fer-me càrrec del que m'explicaven. No podia entendre què volia exactament fins aquí. I en canvi reaccionava a la defensiva pensant-me que era una mena de mecanisme de dominació per part d'elles en tant que dones occidentals. No? Si un adquireix una mica de coneixement del que ha estat el feminisme i la seva constant lluita, amb costos personals enormes, no podem atribuir a les dones que veuen amenaçats els seus drets com una autodefensa d'uns drets que han costat... Perdó. No podem atribuir a les dones que veuen amenaçats els seus drets per la reinstauració de segons quines pràctiques com una actitud racista, com de vegades s'ha dit, sinó com una autodefensa d'uns drets que de fet han costat molt d'aconseguir. Quan alguna feminista d'una certa edat ens diu «ens ha costat molt arribar fins aquí», en realitat ens està parlant dels fantasmes d'un passat no gaire llunyà que revifen quan veuen dones amb mocador o que gairebé no surten de casa. Durant anys no ho he entès. No he entès que no tenia tant a veure amb un rebuig cap a nosaltres com cap al masclisme contra el que elles mateixes havien hagut de lluitar. És clar que hi ha una construcció estereotipada en què el moro és el masclista de debò i aquí la situació de la dona és infinitament millor. Durant anys vaig assumir la visió utòpica d'una societat aquesta on no hi havia maltractament, perquè el maltractament era propi d'altres, no hi havia diferències de benestar entre homes i dones, perquè això era propi d'altres cultures. Era igual que moltes d'aquestes afirmacions fossin dites per persones que veien amb els seus propis ulls el maltractament i la discriminació de les dones, o que fins i tot fossin elles mateixes les que els patien. Fins i tot en aquest context et deien que eren els altres els masclistes. Potser és un tema generacional. A partir del moment en què es va assolir la igualtat de drets a nivell legal, es va donar per fet que la resta ja estava solucionat o se solucionaria per si sol. Per això a l'època en què vam arribar nosaltres i fins no fa gaire, no es parlava de violència domèstica. Estava tan normalitzada que a la televisió podien veure dones que deien que el seu marit les pagava lo normal. En tot cas, considero imprescindible fer memòria d'aquest passat immediat del feminisme que coincideix a tot el món amb la tercera onada, la que s'encarrega no només de demanar educació i dret a vot, sinó el canvi en les lleis que regulaven tots els aspectes de la vida de qualsevol dona. Per mi aquesta memòria és del tot útil per entendre el meu propi canvi respecte a la tradició familiar de la que vinc. Hi ha una certa tendència ara a fragmentar el feminisme considerant que n'hi ha un hegemònic, que és el blanc occidental, i uns altres específics segons quina sigui la pròpia ètnia o inclús religió. Em sembla malgastar molt inútilment el recorregut que ha fet el feminisme que s'ha donat en els països dits occidentals. Personalment, hagués trigat molt més a ser conscient de la meva situació com a dona si no hagués tingut a l'abast autores que em servien de mirall. No veig per què un corrent de pensament transformador com el feminisme, que té com a objectiu acabar amb el malestar provocat pel simple fet de pertànyer a la meitat de la humanitat, hagi de designar-se de manera diferent i hagi de tenir objectius diferents segons sigui el lloc on actua. És cert que en cada territori les necessitats són diferents, però crec que és més intel·ligent aprofitar el bagatge acumulat per aquells països en els quals fa més temps que intenta
s'intenta trobar solucions. En tot cas, la Montserrat Roig té l'al·licient que en tractar aquestes qüestions deixa de banda el tòpic i el cliché, a mi em sembla, en el qual es pot caure de vegades des d'un cert compromís polític, ara dit activisme, i penetra en les conseqüències més particulars d'aquests canvis. La figura de Montserrat Roig també la trobo rellevant perquè aborda un tema que em sembla que ha estat poc explotat en la literatura catalana, que és la de la immigració dels anys 60. És cert que tenim alguns documents molt importants, com els altres catalans de Paco Candel, escrit originàriament en castellà. En tot cas, la Roig em sembla interessant com introdueix la presència en les seves obres de ficció de persones que van arribar a l'època. Per fer-ho no fa servir aquell to paternalista tan típic d'un determinat sector de l'esquerra, sinó que en ser un fet important de la seva realitat l'incorpora amb normalitat a la seva narrativa. Per això, fer això, incorporar la immigració en la narrativa catalana, no és un fet tan freqüent. Fins i tot en les ficcions televisives, que aquí s'han cultivat sobretot des d'una vessant costumista, sembla tendir a la invisibilització d'una part del paisatge humà català. No sé qui era ara aquests dies que es queixava que a Merlí, per exemple, no hi havia cap mena de... Jo vaig pensar quan vam presentar Merlí, vaig pensar, mira, com que serà una aula d'un institut, serà la manera que per fi a TV3 apareguin nois i noies de diferents orígens, perquè hi són a les aules, no? I en canvi no, és com... En tot cas, la Montserrat Roig d'aquest tema no em fa un retrat ni idíl·lic ni patètic, intenta simplement recollir-lo. El personatge de la portera, per exemple, o la descripció de les condicions de vida d'alguns immigrants a les barraques són exemples de com aborda la qüestió. Fins i tot hi ha un personatge que a mi em va cridar especialment l'atenció dins de l'òpera quotidiana, que és un senyor que... nacionalista que vol catalanitzar la seva dona i ho aconsegueix, però quan es divorcien, llavors, com a revenja, ella recupera totes les esses sonores que havia... Em sembla que és una forma... Per cert, hi ha una obra que sí que és imprescindible quan parlem d'aquesta qüestió de la immigració dintre de... En aquest cas és un assaig... Bueno, un assaig més ficcionat, que és Els castellans, del Jordi Puntí, que és un llibre que crec que és molt important i, en canvi, no sé, no sembla que el tinguem molt present. El llibre dels castellans, del Jordi Puntí, precisament el que explica és aquesta trobada amb l'altre, no? Perquè això és un fenomen que, diguéssim, que és una cosa que ens va passar a tots i que cadascú ho vivia d'una manera diferent, no? Però per mi el llibre dels castellans també és molt, molt interessant perquè aborda això, la presència dels nens d'aquest origen, però després cap al final del llibre hi ha un capítol dedicat als primers magrebins que van arribar, en aquest cas a Manlleu. No? I és molt interessant perquè quan tu estàs vivint el procés, clar, és la teva visió, és el teu punt de vista, no veus com t'estan veient des de fora, no? I a vegades és una mica complicat encertar-la a l'hora de descriure, perquè jo recordo un relat d'una escriptora, que no diré el nom, no cal, que parlava del que li cuidava la finca, que es diu Mohamed, i feia una descripció absolutament, bueno, paternalista i estereotipada, i llavors, clar, tampoc no ho vols, això, no? Vull dir... que hi hagi una incorporació, però que no crec que sigui tan difícil, perquè només que, no sé, que ho abordis amb una mica de sensibilitat ja n'hi ha prou. Però en el cas dels castellans, clar, jo el meu pare va arribar aquí a mitjan dels 70, no, a principis dels 70, i nosaltres no vam venir a viure aquí fins al 1987. Llavors hi ha tota una part de la història, diguéssim, familiar d'en Bell, que no sabem exactament com era aquí i com vivia. No? Sí que quan vam arribar, doncs ell estava, el que se'n diu, molt integrat, no? amb la societat, parlava català de pagès, que diuen ara. I en canvi, quan llegia
el text del Jordi Puntí era com veure el meu pare, no? Els primers, perquè els primers immigrants van ser homes sols. De fet, el costum que hi havia era que els homes emigressin sols i les famílies es quedessin allà. Fins que en un moment donat les dones mateixes van començar a exigir també d'emigrar, no? Però és molt encertat com el Jordi Puntí descriu aquells primers homes que nosaltres fins i tot teníem un nom específic en amazic per aquells homes que viuen sols, que és Zofria, que suposo que és un castellanisme, no sé, de patir o no sé. Però, bueno, crec que és un document molt important. Si aquesta representació de la immigració és important és perquè també ens explica el que som avui. Crec que encara falta molt per narrar sobre aquell fenomen. Que hi ha una mena de silenci traumàtic, segons explica el Josep Anton Fernández. Jo, per exemple, he conegut forces lectores que són filles d'aquella immigració i m'expliquen sovint les similituds entre la seva immigració i la nostra. I conten moltes coses que em sembla que encara estan per recollir, per explicar literàriament. Hi ha una memòria pendent de ser recuperada en aquest cas, de manera més important, o almenys de manera que tingui més rellevància pública que com s'ha fet fins ara. Però anem una mica als meus orígens lectors. No va ser el Tisner, ni Caldés, ni la Roig el primer autor important que vaig descobrir. Va ser, estem a l'auditori, Mercè Rodoreda, la Rodoreda. I d'una manera gairebé casual. En un llibre de text d'aquells de classe, de sisè de primària, hi havia un fragment molt petit de l'home que em va cridar poderosament l'atenció. No sé exactament què em va atraure d'aquelles quatre línies, però de seguida vaig buscar la novel·la sencera. Suposo que ho deuen tenir totes les obres universals de la literatura, però jo sentia que l'home parlava de mi, del meu context, d'una dona jove molt semblant a les que jo havia conegut. Crec que un dels elements importants, no és només en l'home, sinó en tota l'obra de Rodoreda, és la llengua que fa servir. La manera de plasmar el parlar dels seus personatges, sobretot els personatges femenins. En la llengua de Rodoreda, d'una manera que no sé explicar, hi ressonaven tant el parlar de les senyores més grans del barri com la de les dones de la meva família. Bueno, no sé si la Rodoreda hi hagués estat d'acord amb això, però en la seva forma de narrar jo hi vaig veure, o hi vaig voler veure, un fil conductor, un paral·lelisme entre la literatura oral que havia deixat enrere i el text escrit que tenia a les mans. Aquell silenci de relats del principi va ser emplenat per la Rodoreda abans que per cap altre autor. També tenia en comú amb la meva mare la tria acurada de detalls que no semblen importants de la vida quotidiana, que anys més tard ja descobriria que tenien un pes simbòlic innegable. Crec que l'altra cosa que em va atraure molt de la Rodoreda és la descripció d'uns espais que per alguns autors homes no havia tingut mai molta importància, l'espai domèstic. Ja sé que aquesta autora no es va considerar mai feminista, però això no vol dir que no ho fos escrivint. Situar l'acció de les ficcions en un àmbit tradicionalment habitat per dones és posar en valor el fet que en aquest entorn també hi passen coses. A mi això em va resultar molt conciliador, perquè jo venia d'un entorn on la segregació sexual encara era vigent. De fet, una ment que encara ho és ara. I donar valor a aquest lloc de dins de casa en el que a les dones ens han obligat a estar em permetia imaginar formes de convertir les dones de la meva família en protagonistes dels relats. És cert que les dones sempre tenim un cert sentiment ambivalent amb l'espai domèstic, perquè ens hi han obligat a ser-hi, però alhora és el lloc que ens és familiar. A mi, per exemple, a casa em tenien força delimitades les sortides. A partir d'això que diuen que és fer el canvi, havia de justificar cada cop que sortia de casa. I en tot cas, estava molt restringit. De manera que potser vaig passar més temps a casa del que feien les meves homòlogues no marroquines i per descomptat que els meus germans nois. Aquest fet em va permetre pal·liar aquest enclaustrament primer llegint i després escrivint. Si escric, en part, és perquè no em deixaven sortir prou.
i de pur avorriment em dedicava a imaginar altres realitats possibles i a jugar amb les paraules per veure com sonaven. El fet és que tant Rodoreda com Roig, en plasmar la domesticitat, em van servir també de mirall de la domesticitat de les dones de la meva família. Ja sé que a l'interior d'una casa de Sant Gervasi de principis de segle, un pati d'eixample, no són exactament el mateix que la casa d'adob en la que vivíem sense aigua ni electricitat, però d'alguna manera les dones de tots dos espais, un de ficció i l'altre real, separats en el temps i en la distància, em semblava que tenien molt a veure. I sobretot en el que tenien molt a veure en el patiment d'aquelles dones, en la seva situació de vulnerabilitat pel simple fet de ser-ho. La incertesa de l'home en entrar a la vida adulta davant l'amor i la sexualitat. Les estratègies que han de pensar protagonistes com la Teresa Valldaura per sobreviure, o ja no diguem la Natàlia. Fins i tot de manera molt concreta podia establir paral·lelismes entre els dos mons. Teresa Valldaura, al començament de Mirall trencat, s'inventa una maniobra per fer veure que li han robat una joia que després vendrà per mantenir un fill que va tenir fora del matrimoni. Entre les dones de la meva família, aquest acte d'haver-se de vendre una joia per sobreviure en un moment de carestia és molt present, perquè l'únic ingrés important que podia tenir una dona era la dot que li pagava l'home en casar-s'hi en forma de joies d'or. I en molts casos se les havien de vendre si aquest marit es despistava i deixava de fer-se encàrrec. Per descomptat que una altra autora que retrata magistralment la situació de la dona és la de la Caterina Albert. Solitud és una novel·la que podrien escriure moltes dones de la primera generació d'immigrants aquí. Unes dones que s'anaven adaptant a una realitat canviant, sense tenir gaires recursos per fer-ho i que se sobreposaven a tot. Dones que aquí també segueixen treballant sense rebre gaire recompenses, que observen un paisatge on elles hi tenen un paper secundari. La duresa que descriu la Víctor s'assembla molt a la duresa del Rif. I aquell conte en el que un home fa servir una dona per llaurar la terra, la violència, el pes de les normes sobre la sexualitat tan magistralment plasmada en la infanticida. Tot això, tots aquests traços paral·lels, no obeeixen a la simple necessitat de demostrar que no som tan diferents. En el cas de les dones, obeeix també la necessitat de trobar un origen comú, de trencar amb aquell estereotip del que parlava que diu que el masclisme és cosa d'altres. Quan assumia que això era així, no podia sentir més que malestar, culpa i una relació com conflictiva amb el meu origen en tant que dona. Aquest malestar segueix present. Només que faci un inventari del que ha estat la vida de les dones que més m'he estimat, no puc fer més que sentir que han hagut de viure una injustícia terrible, que han vist les seves capacitats desaprofitades, que han tingut una vida molt per sota de les seves possibilitats, les possibilitats que la seva força de treball, talent, intel·ligència, en molts casos els haurien pogut aportar. O simplement observar que elles són sempre del cantó del perdre és un fet que indigna i genera rebuig. Com rebutjar allò que forma part del que ets? Com rebutjar elements importants del teu grup de pertinença? Perquè des del mateix moment que sortim a denunciar aquests greuges, no triguen a sortir les veus dels qui ens retreuen una traïció identitària. És el que som, ens diuen, i de nou les identitats excloents. No som ells, per això les nostres dones no tenen els mateixos drets que les seves. És en aquest punt on som, i a mi les esmentades lectures em serveixen per entendre que el masclisme en tant que injustícia no es pot considerar un tret particular de cap cultura, i les cultures que no ho són ara també tenen un passat carregat de discriminació cap a la dona. En resum, a mi les lectures, aquestes i moltes altres, em serveixen per emmirallar-me en tant que dona, per adquirir una memòria familiar que no és la meva i per teixir una xarxa ben densa d'afectes que, juntament amb la xarxa d'afectes reals, acaben configurant un lloc al qual pertany, un lloc on arrelar. Gràcies. Adreçada a la Najat, que vulgueu, alguna cosa que vulgueu dir, vaja.
Que si, sí? Bé, jo simplement volia agrair-te la selecció del lèxic. Ah. Perquè ha sortit el que, ahir, ha sortit avui, sempre que es parla de pertinença, de comunitats, d'immigració, molt sovint trontollem entre la integració, la incorporació, l'assimilació. És a dir, van sortint, va sortir un vocabulari que és absolutament indesitjable, que sentim que no funciona. I tu et mantens en l'arrelament, que m'ha semblat que és magnífic. I jo, com que sóc una boja pels verbs, fixeu-vos, és que tota la resta de verbs que utilitzem són verbs transitius. I clar, els transitius, doncs, algú t'empenya, alguna cosa t'empenya. Això no, és les plantes arrelen doncs, per les condicions o perquè volen, o les persones arrelen amb llibertat. I m'ha agradat molt i t'ho volia dir. M'ha semblat una selecció de lèxic que crec que n'hem d'aprendre. Una lliçó. Gràcies. Gràcies. No, jo també tinc molts dubtes a l'hora de fer servir els termes perquè hi ha moltes paraules que a base de desgastar-les al final tenen unes connotacions que no les podem, bueno, no les podem assumir. No? La integració, de fet, de manera... Podria ser una paraula que féssim servir. El que passa és que s'ha utilitzat d'una manera tan, tan incorrecta i a més per determinats personatges que no... que llavors, bueno, les desgasten, les paraules, no? Es desgasten. A mi arrelar és un terme que ja sé que no som plantes les persones i que no tenim arrels i estem... Però em sembla que jo, és un terme que m'agrada perquè és de la persona mateixa, perquè això és un dret de la persona, no és tant una cosa que l'altra t'exigeix. Jo en el moment d'escriure, jo també sóc catalana, que a mi em llegien i em deien estàs molt confosa, no saps qui ets... no sé què, i jo dic, no, és que jo, o sigui, el fet d'haver escrit el llibre a mi em va permetre assumir aquesta realitat, no? Que jo no vull viure en un món paral·lel, virtual, recordant sempre allò on te vaig néixer o pensant-me sempre que pertanyo allà, perquè això a mi em resta drets com a persona, no és una qüestió de voluntat o no voluntat, sinó que jo tinc el dret de ser d'aquí, tinc el dret de considerar-me d'aquí. I més ara, vull dir, 30 anys després, amb uns fills nascuts aquí, jo vull dir, de quin altre lloc puc ser, no? Però ja dic, o sigui, no està arrelat o no està integrat, tampoc no té per què ser necessàriament conflictiu, però jo trobo que és una pena, o sigui, que és una llàstima que vivint en un lloc no... I després, bueno, és una qüestió complexa, també per les nostres mares, que potser no van tenir molta... totes les eines que vam tenir nosaltres per poder fer aquest procés, elles també diuen que aquí és casa seva. De fet, hi està havent un fenomen que jo crec que és d'estudi, que és la d'aquells primers homes que van venir, que ara, clar, han estat treballant tota la seva vida, es jubilen i volen tornar. I és com bastant lògic, no? Doncs les dones no volen tornar. Perquè tenen el seu marit aquí, ai, perquè tenen els fills aquí, perquè tenen... Llavors hi han com molts graus, no, de fer aquesta, però ja dic, és que tornar no és una possibilitat, sí, no ho és. Com que has parlat de les paraules que perden el sentit i com que la Mercè ha tret el que ha tret, m'agradaria conèixer la teva opinió. Jo crec, si no m'he fixat malament, l'has fet servir la paraula moro. La paraula moro ens ve dels romans i significa el que significa, però evidentment s'ha connotat. S'ha connotat, per exemple, amb una expressió com o tots moros o tots cristians, en què està contraposant dues coses que en principi està sumant peres i pomes. Moros no és una religió per oposar-la a cristians, o cristians no és un gentilici per referir-se als europeus. Però com que ha passat amb els negres, que resulta que a Amèrica no els hi pot... parlant en anglès, fa servir la paraula equivalent a negre i et fusellen directament. Està passant amb els gitanos. Des que el Pujol se li va acudir de dir que hi havia empresaris que eren molts gitanos, hi ha hagut una polèmica al voltant de tot això. I al final resulta que perdent o deixant-nos portar pel desig de no ser políticament incorrectes, evitar segons quines paraules, comprometem tot un cabal d'expressions i de sentits antics. Llavors, tu com veus
Creus que és recuperable la paraula moro sense un sentit racista? A veure, és que els termes també connoten una història i una política, no? I una vull dir, la manera com ens relacionem, no? Jo la paraula moro, clar, en principi, jo crec que l'ús que tenia abans de l'arribada dels moros, de fet, no era, jo crec que no, de fet el Jordi Puntí fa servir la paraula moro. No tenia aquesta connotació pejorativa fins que es va començar a fer servir moro de merda, clar, llavors és molt difícil que no sigui pejorativa, no? Però això nosaltres no ho sabíem quan ens van començar a dir moros. De fet, vam trigar molt temps a definir-nos, inclús, no? A dir, perquè ens deien, sou moros, normalment era un terme que es feia servir de manera negativa, per tant, no volíem que ens diguessin moros, després ens deien àrabs, i nosaltres sabíem que no érem àrabs, era pràcticament l'únic que sabíem, i musulmans és la paraula que ara jo crec que ha passat a imposar-se, i tampoc no em sembla un terme ajustat perquè refereix només a la qüestió religiosa, i musulmà és la religió, però també és tot un pòsit cultural a tenir en compte. Si jo ara estic fent com un procés d'intentar entendre un passat més llunyà, i per exemple, com es feia servir la paraula moro quan hi havia el protectorat espanyol, no era... Sí, podia haver actituds molt racistes, però vull dir que era com es designava la persona que hi havia allà, no? No... Llavors, clar, revertir tota aquesta cosa negativa suposo que és complicat, però a mi no sé, crec que ben entesa no hauria de molestar la paraula moro, no? Amb això hi ha una cosa molt curiosa, i és que quan al cap de poc de ser nosaltres aquí, moltes senyores d'una certa edat ens deien els moros de Franco, no? Ens parlaven dels moros de Franco. I jo pensava, però què tenen a veure amb nosaltres, aquesta gent? No sé, ho veia com una cosa molt, molt llunyana. Ara ja dic, estic fent aquest treball de recerca intentant entendre la història del RIF, i resulta que els moros de Franco que venien aquí eren de la zona on som nosaltres, no? Inclús del mateix poble, vull dir que sí que tenien alguna cosa a veure, no? Però, bueno, de fet jo ara llegint una biografia de l'Abdelkrim on està detallat molt minuciosament totes les tribus, com de cop i volta vaig trobar el meu segon cognom allà, no? I va ser com una mica curiós. De vegades no és bo indagar en el passat, eh? Sí. Perquè necessites saber. Bueno, és que aquesta, la història del RIF és una història per explicar, perquè la consciència colonial aquí, per exemple, és nul·la. O sigui, no hi ha aquesta consciència d'haver fet un mal terrible a la zona. Però bueno, la conquesta és més important. Molt bé. Hi ha alguna pregunta concretament? Sí, ja faré una aportació, potser un apunt i una exclusiva, em sembla. Escoltant a mi m'he donat, jo ho sabia, però m'he donat que, ostres, en el meu procés d'identitat pròpia i d'arrelament propi i de personalitat, la meva lectura a l'adolescència va ser fonamental, i si no l'hagués tinguda, potser no hagués arrelat com vaig acabar arrelant. L'apunt molt breu, si algú interessa, van del Matthew Tree al CAT, al Centre de Dades Tradicionàries, allà a Gràcia, els dilluns, els dimarts, els dimecres, a les 7, fan Esperanto, és obert, gratuït, i qui vulgui i pot anar a xerrar. I l'exclusiva és, abans que parlàvem la Carme Junyent de la llengua marcada, la subordinada, que canviem, es cura, es pot curar. Jo com a responsable de voluntariat per la llengua de Barcelona, aquí la Sandra a vegades encara ara col·labores, molts voluntaris ens diuen que gràcies al programa aprenen a no canviar de llengua amb el seu aprenent perquè tenen llicència i saben que no cal fer-ho, però més enllà, aprenen a fer-ho més enllà, a la vida, a la parella lingüística primer i després en el món en general. Bueno, i també és gratis, eh? El meu fill, quan va arribar aquí, quan vam arribar a viure a Barcelona, anàvem un dia en metro i una senyora li va dir, ai, que bé que parles català.
I després em diu, perquè sóc de Vic, no? Em diu això. No, hi ha la Dolors. La Dolors Solà. No, jo només volia felicitar-vos a tots plegats i dir-vos que la nostra literatura i que la nostra cultura no seria la que és sense les aportacions d'escriptors i escriptores com tu i com el Matthew i com d'altres, que això és un enriquiment cultural que no té preu realment. I també voldria dir-li a la Teresa Cabré que el Fabra estaria immensament feliç avui de veure com escriptors provinents d'altres llocs doncs escriuen amb aquest català tan ric. I també Najat, que el Calders i la Rodoreda i aquests escriptors que tu t'han donat aquesta, doncs, aquesta possibilitat de riquesa lingüística, doncs, que també serien immensament feliços. Gràcies. Gràcies. Sí, millor, no? Sí, que hi cabem. Ah, no, més que res, per no... Ui, estic cansada. Bé, doncs, si ens sembla, com que hem tingut l'oportunitat d'anar debatent en cada un dels ponents a mesura que han anat parlant, si voleu després fer alguna pregunta conjunta es pot fer. A mi em costa molt, jo tinc, crec, ho dic sense, com a molt realista, sense pretensions, però tinc una certa capacitat de síntesi, però m'ha costat molt, moltíssim, intentar arribar, tinc uns gargots que no us ho podeu imaginar, perquè des del començament que poso idees comunes i després han estat tan riques les aportacions de tots tres que m'ha costat molt arribar a, no a unes idees, sinó, em sembla que serà una cosa molt parcial perquè són poques idees. Aleshores sí que us agrairia que destaquéssiu aquelles que possiblement jo no he estat capaç, malgrat tots els apunts que he pres, de traspassar en el meu paper. Una de les idees que crec que ha quedat molt clara a través de les vostres aportacions és el fet que hi ha una voluntat individual, que el sentiment de pertinença és un sentiment individual. És a dir, tu prens una decisió sobre si vols pertànyer, no vols pertànyer, si incorpores la selecció lingüística també, si incorpores una nova llengua i com la incorporació de la llengua de la societat d'acollida realment et facilita aquest sentiment de pertinença que és purament voluntari. Una altra de les qüestions que penso que ha estat comuna de tots tres és el fet que per arrelar-se, agafant la paraula de la Najat, per arrelar-se cal anar amb els ulls oberts. Es necessita conèixer, es necessita observar, es necessita veure com quines són les regles i els comportaments que funcionen a la societat d'acollida realment per poder-s'hi arrelar. Ja sigui aquest conèixer directament a través d'una immersió cultural natural o ja sigui a través de la literatura, com ens ha explicat la Najat, com cada un dels llibres li suposava una finestra oberta a la intimitat catalana, que és una imatge que m'ha agradat molt, a la intimitat catalana en aquest sentit. La tercera idea que penso que també és important és clar, en aquest arrelament hi ha una voluntat que depèn, que és pròpia de la persona que arriba, però després hi ha unes condicions per part de les persones que reben, de les persones que acullen. I que, en tot cas, les distorsions que es poden provocar en molts casos, amb independència del canvi de llengua, que la Carme va subratllar ahir i tornat a subratllar avui, que és propi de les comunitats que pensen que la seva llengua és dominada,
del sentiment de llengua dominada que fa que canviem de llengua a una llengua no marcada, que en el fons és una llengua dominant. A part d'això, moltes d'aquestes distorsions que es produeixen són determinades per la falta de coneixement de l'alteritat de l'altre, la falta de coneixement, la ignorància, de vegades inconscient, d'altres vegades provocada, i aleshores ja és un element ideològic. Però si no és un element ideològic, en una gran part dels casos en què vosaltres heu explicat i heu interpretat d'una manera molt bondadosa, jo trobo, és a dir, és un altre dels elements que en el cas del Matthew no ha sortit tant això, suposo perquè ve de la societat anglosaxona, però en el cas tant del Gagandip com de la Najat, feu interpretacions molt, molt bondadoses de l'acolliment, per dir-ho d'alguna manera. Bondadoses, jo no ho sé, a mi em costa més objectivar-ho i em costa més d'entendre aquesta bondat. Em pensava que dintre vostre podíeu conservar o hauríeu de conservar o es podria conservar algun sentiment una mica de revolta, de dir i per què costa tant, i per què se m'exclou en un moment determinat, per què se'm considera diferent, etc, etc. I haig de confessar que he notat aquest caràcter de bondat en les vostres actituds. I sobretot el fet que hàgiu atribuït moltes vegades aquesta distorsió en el que seria pròpiament inconsciència i no pas una voluntat de ferir l'altre. Una altra idea destacable que ha planat per damunt de les vostres aportacions, de vegades s'ha fet explícita i altres vegades no tant, és l'arrelament com una oportunitat. L'arrelament com oportunitat. És a dir, com l'oportunitat de renéixer. Em sembla que aquesta és una paraula que ha sortit del discurs de la Najat, però que també ha estat present als vostres. És tenir una altra vida, enriquir-se, perquè no només conserves el que és la realitat dels teus orígens, sinó aquesta nova realitat que tu aculls i que a més fas pròpia. És un terreny, doncs, d'oportunitat. També ha sortit la tensió que pot produir, dic tensió no en sentit necessàriament negatiu, que pot produir entre la conservació de la teva identitat d'origen i l'adopció d'una identitat que s'acumula a la identitat d'origen, per dir-ho d'alguna manera. En alguns casos, vista més com una continuïtat que no pas com un forçament. Per exemple, en el darrer cas de la Najat, predomina més la seva voluntat d'arrelament que no pas la de conservació de l'origen, però en canvi va estudiar en l'origen. Per tant, vol dir que és un element que és present inconscientment o conscientment, o és una necessitat que tens present en la teva vida, perquè és que si no et plantejaries uns temes que no tinguin res a veure amb tot això. I per tant, hi és. Bé, han sortit moltes més nocions al llarg de les tres xerrades. Jo el temps, poc temps que he tingut ara, és abans que no pugéssim a la taula, l'he pogut recollir en aquestes idees que ara acabo de dir, però que us agrairia en tot cas que hi féssiu primer un comentari, si voleu destacar alguna idea més en relació a tot això, i el públic que, si vol fer qualsevol incorporació, en el fons redactaríem després la síntesi d'aquesta jornada. Li passo la paraula al Matthew, potser primer, o no, vols que li passi el que... No, no. A la Najat, que ha estat l'última a parlar. Bé, jo només volia puntualitzar un parell de coses de les que has dit. Primer, aquestes interpretacions bondadoses. Clar, la jornada es diu el sentiment de pertinença i la llengua. Llavors, jo crec que això ja, diguéssim, que determina un perfil d'algú que ha pogut viure aquest sentiment de pertinença. I és on cadascun de nosaltres hem explicat una mica l'experiència particular. I crec que una altra cosa que ha sortit en les tres ponències és la insistència en el fet de que és un procés absolutament individual. De manera que depenem molt
de quines són les condicions en les que arribes i del que et trobes, el teu itinerari pot ser completament diferent, però inclús en un mateix entorn pot ser que no tingui absolutament res a veure. Jo he explicat la meva, diguéssim, el meu itinerari perquè realment aquest element de la literatura i de la llengua al que em vaig poder aferrar va ser un element que a mi em va ajudar. Vull dir, que jo, hi ha moments que et desarrelen, hi ha moments que et diuen coses que de cop i volta sents una certa estranyesa de que tornes a una mica a estar fora del lloc que ja has assumit que és teu. No? Doncs jo, quan em diuen aquestes coses que em fereixen, torno a la lectura, torno als meus autors. O sigui, torno a tot aquest lloc que no és el real que hi puc pertànyer sense. També torno a la meva família, evidentment, i als meus amics. Però vull dir que és com un antídot. Saps? És un antídot a l'hora de... Doncs quan et diu... Perquè això no n'hem parlat, però de vegades et diuen coses. Vull dir, et diuen coses que no són precisament per integrar-te, no? O per arrelar. I llavors et tornen a posar sempre en la casella de sortida. I jo el meu remei és aquest, és tornar a les persones que conec i que em coneixen i que són importants per mi i tornar a la lectura, no? Llavors ja me'n recordo de qui sóc amb això. Però jo sé que hi ha itineraris que no han tingut tanta sort com nosaltres. Hi ha itineraris de persones que han anat a una escola que potser no els han tractat com nosaltres ens van tractar. Que la nostra escola era una escola de barri, on les mestres coneixien les famílies, on hi havia un tracte normalitzat. Jo he vist, quan feia de mediadora cultural, alumnes que no havien trobat aquesta sort i realment canvia completament. Jo, aquests alumnes, no m'estranya que el dia de demà no se sentin absolutament formant part perquè realment no els han donat l'oportunitat de poder formar part. Vull dir, aquesta realitat també existeix. I hi ha un altre tema que jo no he volgut tampoc parlar aquí perquè sempre em ve de gust parlar d'això, dels autors i no, realment no hi ha tants espais per fer-ho, que és tota la qüestió socioeconòmica. La qüestió socioeconòmica és molt important. O sigui, si tu vas a un lloc, per molts llibres que llegeixis, si no tens feina no pots menjar, evidentment l'arrelament queda bastant tocat. I la prova d'això és que en els últims anys hi ha hagut un fenomen com de regressió molt important a dintre de totes les famílies vingudes del Marroc. Moltes han hagut de marxar fora d'aquí quan eren les famílies que portaven més temps perquè simplement en molts casos, com que eren els últims a arribar, els van dir que havien de ser els primers de marxar. I aquest és un fenomen que jo crec que està sent una ferida molt important dintre d'aquesta percepció de la societat catalana com a terra d'acollida, etcètera, etcètera. I després l'altra cosa, i acabo, és aquesta presència de l'origen, evidentment, un és el que és i a més, la primera infantesa és un fet, són uns anys importantíssims en la vida de qualsevol. Jo en el meu dia a dia, aquesta presència d'aquest territori no hi és gaire. En canvi, com aconsegueixo jo pal·liar... Filologia àrab no em va servir de gaire perquè era un univers completament diferent de la Masic. I llavors em van haver per conèixer la geopolítica, però no per conèixer millor els amazics. En canvi, a l'hora d'escriure, que és una qüestió que també podíem parlar, no? De quins temes tries a l'hora d'escriure, jo podria escriure sobre qualsevol altra cosa. De fet, moltes vegades em pregunten i quan començaràs a parlar de coses normals? No? I per exemple et diuen és que totes les teves protagonistes són dones marroquines. I bueno, les protagonistes de la Rodoreda també eren dones catalanes, la majoria, no? I no per això. Però què passa? Que jo a l'hora d'escriure és un terreny en el que puc recuperar aquell univers, que de fet és un univers ficcionat, perquè evidentment no... I puc tornar a recuperar tant doncs això, l'univers de les dones, el paisatge, la llengua, el menjar, tot, moltes coses que en el dia a dia potser no tenen tant de lloc. Bé, jo, com he explicat abans, per mi... jo quan vaig arribar aquí una cosa que tenia molt clar que
no renunciaria a la meva identitat. Això tenia molt clar perquè ho portava a dins, perquè ho sentia. N'hi ha sics que, segons les situacions, ja van treure el turbant. En cas d'Anglaterra no, perquè allà tots ens coneixen, a Canadà no, però aquí molts sics ho han fet, però jo tenia molt clar que passi el que passi, prefereixo tornar, però no em treure. No? Però el tema de català, no? El títol m'encanta, perquè el sentiment de pertinença i la llengua, perquè quan vaig viure a Suïssa, vaig aprendre alemany, que ara no recordo gaire, però bé, una mica entenc, bé, de França, anglès, no? Altres llengües, i aquí castellà, no? Però després que la societat, no? Els catalans i la meva professora, que van començar, no? A demostrar importància de la llengua catalana, jo, cosa que no havia ni imaginat, ni el primer dia, ni podien imaginar, ni entenia ni sabia, no? I després de com 6 mesos, com acaba sent una llengua que t'encanta, no? Arribava a casa, doncs cada dia apuntava paraules noves i noves i acabo somiant en català, saps? Cosa que per mi és molt fort. Mai havia somiat fora del Panjabi, sempre en Panjabi, no? I ara, els últims anys, somio com més de meitat dels meus somnis en català, no? I això per mi és molt fort i molt maco, no? I pas, per exemple, cap altra llengua havia somiat, ni en hindi, ni en anglès, ni en res. I bé, això, però com diuen, no? Sempre dins del positiu sempre hi ha negatiu, però quedo sempre amb el positiu, no? Però per sort, amb el meu entorn, on moc cada dia per la feina, i gràcies a català que he pogut fer molts amics, molt bones amistats, no? Per mi relacions no són només del sang de familiar, sinó són de la nostra estima, no? De nostra ànima. Doncs això per mi ha sigut gran honor ser aquí a Catalunya i tenir aquestes amistats amb la gent, no? I com diuen, no? Sempre hauríem de valorar el mig got ple, no el buit, no? Però jo diria que jo tinc com 90% no? Ple, que el pas de buit. Si alguna cosa passa negativa, intento dissimular, no? Que no ho conec, no ho he vist. I quedo amb el positiu, quedo amb tanta gent, no? Catalana que m'estima, com valoren i com em sento dins de la societat catalana, meva importància i parlant només en català, no? Doncs només quedo amb això i això em dona un somriure i m'omple de felicitat interiorment i amb això em tiro endavant. Em sent breu. Una pregunta que no sé si això passa a la Najat i al Gagandip tan sovint, que potser això és una cosa que només diuen els que tenim fenotip europeu, però molta gent pregunta, però tu què ets, anglès o català? I dic, bueno, soc anglès, és obvi que soc anglès, només m'has de mirar la cara i tal. Soc anglès, estic d'acord amb tu, i dic que no mantinc, diguem, la connexió amb la cultura, llegeixo tant en anglès com en català i de tant en tant algun altre idioma, castellà i holandès, però bàsicament els meus dos idiomes són l'anglès i el català, però Anglaterra no és casa meva des de fa temps. Això és casa meva i és l'única casa que puc dir que és meva. Per tant, i com que el lligam més fort que tinc amb aquest país, que no sigui, a més, evidentment, dels amics, les amistats, etc., els propis fills nascuts aquí, a part de tot això, el lligam humà, hi ha l'idioma, en aquest cas l'idioma català, que per mi ha estat imprescindible. Vull dir, em costaria dir exactament per què, perquè em pregunto de vegades si hagués après el castellà 6 anys abans del català, en comptes d'aprendre el català 6 anys abans del castellà, si em sentiria amb el mateix sentiment de pertinença. Realment no ho sé, és una pregunta oberta que de vegades faig a mi mateix, però el cert és que l'aprenentatge diguem íntim gairebé del català ha ajudat molt a fer-me sentir donar-me aquest sentiment de pertinença, que és per això que quan hi ha atacs contra el català, atacs contra
Catalunya, diguem, com es vulgui dir. A mi m'agrada molt la paraula país, perquè té una certa ambigüitat, però també és molt precís. I quan sento aquests atacs, és com si estan atacant l'única casa, l'únic lloc on puc dir que és casa meva. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies. Ara us donem la paraula a vosaltres. Hi ha algú que vulgui prendre la paraula? Sí. Per contribuir en aquesta síntesi. I després m'agradaria... M'agradaria que la Carme Junyent prengués la paraula i ara et veig amb el micròfon a la mà. Com? Perquè no hem parlat de tot el que va sortir ahir i jo, perdona'm, si em permets un momentet, trobo que una de les coses que, vaja, que a mi em va agradar especialment, ja coneixia la teva opinió, però sobretot és la defensa que tu fas que utilitzar la llengua pròpia no és un signe ni de localisme ni de no voler que els altres no entenguin, etc. I d'alguna manera vas pronunciar, vas suggerir els pros i els contres del que volia dir adoptar una llengua perquè és una llengua dominant i que d'una manera fal·laç es diu que podràs comunicar millor i que seràs molt més conegut arreu, com és el Global English del qual avui ha parlat el Matthew. I m'agradaria doncs que tu intervinguessis també en aquest sentit. Vas parlar de mercat saturat i em va encantar la metàfora. Sí. Bé, abans que res, deixeu-me dir que jo estic molt contenta de ser aquí avui, fins i tot amb tot el que deu passar fora. I que felicito de tot cor la Teresa i el seu equip pels ponents d'avui, perquè a part com que vaig recomanar aquesta activitat als meus alumnes i n'han vingut una colla, crec que també poden estar contents de la recomanació i jo de no haver-los entabanat. De fet, contestant el que tu deies, Teresa, jo ara no podia deixar de pensar si un debat així s'hauria plantejat mai en qualsevol lloc on la llengua fos aquesta, una llengua dominant, una llengua no marcada, una llengua que no té problemes. Perquè en realitat jo sí que he viscut en uns quants països i parlés la llengua encara que la parlés, ni jo em plantejava ser d'allà ni els altres es plantejaven que jo ho pogués ser. És quan... hi ha llengües d'aquestes que proporcionen identitat que aquesta pertinença, aquest arrelament es fa possible a través de la llengua. No dic que no es pugui fer d'altres, però vull dir que si nosaltres, vaja, i això hi ha moltes experiències, no? Si jo vaig a Anglaterra, per més bé que parli anglès, no seré mai anglesa. Doncs això aquí crec que en bona part funciona de manera inversa. Després, bé, hi ha hagut algunes intervencions dels meus alumnes que ja, com, algun era de primer, vull dir que ja parlarem a l'aula. No, perquè bé, ja ho saben, o sigui, ser lingüista implica moltes coses també. Però bé, al marge d'això, pel que fa a les intervencions de cada... Insisteixo que estic molt, molt, molt contenta, molt. M'ha agradat molt. No coneixia el Gagandip, no he llegit el teu llibre, el llegiré, però podria ser un altre membre d'honor del GEL en aquest sentit que no renuncia a l'origen i en canvi funciona com qualsevol ciutadà del grup, no? Vull dir que en aquest sentit no hi hauria diferència. Per tant, llegiré el llibre. Tant del Matthew com de la Najat, jo crec que he llegit l'obra completa i quan parlava el Matthew pensava, després, ara ho dic en públic, pensava que t'ho diria en privat, però ja saps que m'agrada tot el que fas, i ho saps, però avui és el dia que m'ha agradat més. I quan has dit allò de que no improvisaries, sinó penso que has fet molt bé de rumiar el que diries, a mi em costa
força emocionar-me amb qüestions intel·lectuals i d'altres també, però avui jo diria que m'has emocionat molt. Bé, o sigui, que, veure que pots agafar una altra llengua i fer-la la llengua de la teva vida, però que aquesta llengua et retorna a la teva llengua original, com jo també he comprovat, que és una mena de miracle. I aleshores, veure aquest procés de maduració, el que implica també el contacte amb altres cultures, amb la diversitat en general, i que ets capaç això d'incorporar-ho a la teva vida, jo crec que això és un ensenyament que pots transmetre. I en aquest sentit també agraeixo molt la teva obra en general que ho mostra. I pel que fa a la Najat, avui crec que no t'havia sentit mai parlar, potser a la televisió o en tertúlies o així, però no, i també t'agraeixo que no hagis improvisat i hagis fet una xerrada pensada, perquè avui he entès per què m'agrades tant. Sí, la veritat és que hi ha hagut un moment amb el Tisner que jo he pensat, ai, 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 jo no comparteixo aquesta passió, potser perquè ell va ser massa honest, però jo no sé si recordes, per exemple, quan ell parla dels moros de Franco, deu ser per això, però no sé, a mi un record que em va quedar molt, molt gravat de les seves memòries és quan ell va executar uns nanos que s'havien escapat, eren nanos. Ho dic perquè jo tenia un oncle de la Lleva del Biberó que va viure una experiència traumàtica molt semblant i això a mi em va costar molt perdonar-li al Tisner, no? Vull dir, dos nanos que s'havien escapat els troben i els executen. I ell intenta justificar perquè els van executar, però penses que la guerra ja s'havia acabat, ja era a les acaballes. Eren dos nanos que com a molt tenien 20 anys. I em costa, vaja, crec que no li perdono que intentés justificar això. Tret d'això, la reivindicació de la Montserrat Roig m'ha encantat perquè jo en el seu moment, confesso, no que no l'entengués, sinó que pensava que s'equivocava. I en canvi, ara moltes vegades quan la torno a llegir o quan recordo coses que deia, penso que era tan clarivident i que ens fa molta falta ara, eh? Després bé, has parlat de la Rodoreda, de tots els que has parlat, vull dir que hi entès els referents, però a mi m'agrada molt que parlis de dones marroquines o de dones catalanes, que m'és igual, però clar, jo podia pensar, perquè jo sí que he llegit molta literatura, si li vols dir, de la diàspora, no? Vull dir, molts escriptors trasplantats i no sé si relats en altres llocs, i potser tu series en aquesta categoria. Crec que inconscientment no, perquè jo tinc una prestatgeria per tota aquesta literatura de la diàspora i els teus llibres els tinc entre els escriptors catalans, vull dir que en el meu cap és veritat. Però és això, o sigui, he entès que compartim els referents, és això, he entès per què m'agrades, perquè ja dic, tots els teus llibres m'han agradat des del principi amb tota la candidesa i cap al final amb la maduresa que ja es comença a veure, però vull dir, això sí que és una història d'èxit, si la volen dir així, en aquest sentit, no? Vull dir que et pots trasplantar, arrelar, no renunciar al passat i crear també una gran obra. En fi, m'agradaria parlar dels castellans, però no ho faré perquè és que aquí m'allargaria. Però jo tinc una experiència molt diferent. Jo vaig néixer l'any 55. Vull dir que encara recordo el meu poble quan tots érem d'allà, vull dir, no, i quan van començar a venir gent. I justament, ara fa molt pocs dies, he pensat que vull escriure un llibre sobre aquesta experiència perquè
per mi va ser molt diferent de la que explica el Jordi Puntí. Perquè jo aquesta diferència no la vaig percebre mai. I per això a mi em va costar molt de pair el fenomen Súmate, per exemple. No? Vull dir, és una cosa que per mi no era cap realitat i ara què m'estan explicant? Així com a anècdota puc explicar perquè la vaig explicar a Twitter, però una de les primeres famílies que van venir a Masquefa, la nena era, vaig tenir un any més que jo, però érem amigues, i no sé per quin motiu, no hi ho sapigut mai, la meva tia ens va fer el vestit de comunió totes dues i vam fer la comunió juntes. Ella era rossa amb unes trenes i jo del color que sóc amb el cabell curt. Bé, el cas és que jo mai havia pensat en aquesta història, vull dir que era un fet, però això. I ella es va morir ara fa uns 10 anys i quan vaig anar al tanatori hi havia el seu marit i jo amb ell no el coneixia i li vaig preguntar si sabia que havien fet la comunió juntes. I em va dir, sí, m'han explicat moltes vegades aquesta història. I aleshores me'n vaig adonar que això per ell havia estat una història important. Per mi també en el sentit que la comunió ho és, no? Però vull dir que jo no m'havia preguntat mai per què. Ara sí que m'ho pregunto, eh? Però per això vaig començar a sentir aquesta necessitat d'escriure aquest llibre, que en el meu cas serà més antropològic, sobre les persones que van arribar al meu poble als anys 60, que jo ja no recordo si van arribar o si ja hi eren, perquè potser sí que és cert que cal explicar més aquest fenomen i des de perspectives diferents. Bé, moltíssimes gràcies, de veritat que estic molt, molt contenta i que he après molt de tots vosaltres. La vols fer ara, Gerard? No. Bueno, ja he dit alguna cosa abans, o sigui que suposo que ja ho tinc tot perdut. En qualsevol cas, em tiraré a la piscina. No, són tres preguntes pels tres. Seria bàsicament, quina és la vostra llengua materna, si encara la parleu? Entenc que no és el català, en principi, si és que entès bé la vostra llengua materna no és el català. Aleshores, si encara la parleu, amb qui la parleu? I si la parleu us fa sentir malament, incòmodes, culpables? Aquestes serien les tres preguntes. Bueno, entenc que són preguntes potser una mica íntimes, no? Aleshores, si no, o no. Quan la parlem? Sí. Sí, ha de ser. L'idioma matern i patern és l'anglès. L'he mantingut després de viure 33 anys aquí, amb visites constants a Londres per veure quan vivia la meva mare fins al 2011, veure els meus amics, etc., algun cosí. Després de la mort de la meva mare al 2011, tenia moltes menys raons per anar a Anglaterra, de manera que el mantinc a través de televisió, DVDs, sobretot llegint, etc. I parlant també amb els amics i escrivint als amics. I pel que fa a l'ús de l'anglès aquí, parlo a casa sempre amb els meus fills, des de zero, diguem. Parlo en anglès amb els meus fills a casa i català amb els meus fills al carrer. Cosa que ara, perquè la meva filla ara està començant a parlar-me sempre en anglès i dic, no, al carrer no, perquè no ens surt al carrer i a més ens prendran per turistes cada vegada que entrem en una botiga i ens començaran a parlar-nos automàticament en castellà. O sigui,
mantenim les coses tal com estàvem i amb el resultat que els fills van començar a parlar bé l'anglès cap allà als 10 anys, és un procés llarg això, i l'holandès el parlo durant les dues setmanes de cada any que parlo que vaig a Holanda. I de fet em va costar prendre aquella decisió perquè sabia, com la Carme sabia quan va a Londres, sabia que Holanda mai no seria casa meva. Realment val la pena aprendre tot un idioma per passar-hi 15 dies cada any, però he anat descobrint amb els anys que sí, diguem, perquè durant aquelles dues setmanes sóc un mes de la família, un mes entre el cercle d'amics allà, no, la majoria no senten la necessitat de parlar en holandès amb mi, això també funciona. I el castellà, bàsicament el parlo a Catalunya amb persones que percebo que no entenen el català, perquè el coneixement passiu del català és molt alt i gairebé tots, menys un taxista a Tarragona l'any 2006, no he tingut, ah sí, i dos policies nacionals als anys 80, no he tingut amb els castellanoparlants o els que parlen castellà per defecte, és a dir, catalans, castellanoparlants, monolingües, per dir-ho així, mai no he tingut cap mena de problema a l'hora d'utilitzar el català. Si veig que no entenen, passo al castellà i, evidentment, quan vaig a zones castellanoparlants monolingües, diguem, parlo castellà, menys o menys és això. Bé, la meva llengua materna és el Panjabi. El Panjab, com he explicat abans, una regió de la Índia. Doncs nosaltres, els sikhs, tenim nostra llengua pròpia, nostra cultura pròpia. Per això havia dit abans que som els catalans d'Índia, perquè entenguin que tenim moltes coses en comú. Bé, doncs jo a Panjabi parlo amb els altres amics sikhs que tenim al centre de culte. Doncs tots els diumenges nosaltres meditem allà, després dinem tots junts. I bé, a part d'això, a casa meva venen moltes persones, molts amics, amigues, i doncs són sikhs, no? I també catalans. Bé, depèn de qui vingui, doncs amb els sikhs parlo sempre a Panjabi. Bé, la meva família viu a Panjab, doncs amb ells per telèfon sempre parlo Panjabi. I bé, de sentir, no?, el tema del català que comentava abans, per mi no és meva llengua materna, però si algú faci una analítica, en el meu cor sortirien dos igual, saps? I perquè això que comentava, no? I al final el català va guanyant, no? Els que he comentat dels somnis, per mi això és com molt, molt important i molt, una cosa molt, molt emocional, no? I això és gràcies als catalans, perquè bé, de millorar o altres llengües que parlo no he tingut mai ganes. Sé una mica defensa en anglès i en francès i ja està. No necessito per res. I català, bé, per la meva feina o el que faig, ja parlo una mica. No necessito aprendre més, però cada cop, com exemple, quan rebo comentaris de la gent, doncs aquests ànims, ai, gràcies per parlar català, parles molt bé, no? Doncs cada cop tinc més ganes, quan arribo a casa, doncs quan quedo amb els meus amics, doncs sempre els demano, si veig alguna paraula dic malament, o sempre que em corregeixin, no? I sempre m'agrada aprendre més, i si és català, com no acaba mai, no? Cap llengua, sempre es pot millorar, sempre es pot aprendre més i més, no? Però en cas de català sempre tinc més ganes d'aprendre més i millorar més, no? I bé, però també, per altra part, també alguns amics catalans, quan ells no diuen coses, per exemple, diuen, bueno, pues, vale, dic no. Ni bueno, ni vale, ni pues. Bé, doncs i d'acord. Em diuen, mare meva, ara comença a ensenyar a nosaltres, no? Però bé jo em diuen, doncs, tinc una amiga, Gemma, no?, que són de Reus, i em diu, únic català que conec que no diu bueno ets tu.
Doncs bé, no he après perquè sempre el que m'han ensenyat, no, és bé i doncs i d'acord, no? I doncs he tingut present, no? Sempre quan parlo intento i fa servir així. Bé, molt content i molt agraït. Això, no sé si m'he explicat el que hauria, era això. Doncs, per mi, per exemple, Panjabi és meva llengua materna i mai l'estimo molt, i perquè quan comparo amb català tenim moltes coses en comú. No? El que va passar aquí amb llengua catalana va passar el mateix a Índia, encara està passant, per això defenso les dues igual. No? Si algú quan aquí em parla, per exemple, com un de fora, i jo em defenso com un català, no? I això em surt de manera natural. I altres es queden com una mica prats, però tu sí, què fas amb això, no? Però em surt així, no? I si algú ataca o fa, i em dol. Bé, moltíssimes gràcies, molt content i molt agraït ser aquí amb tots vosaltres. He après moltes coses i molt agraït. Gràcies. Bé, jo volia començar comentant amb la Carme que el Tisner no és que sigui un dels meus referents literaris, sinó que és el record d'aquella lectura, perquè de fet hagués pogut rellegir-me les memòries ara per preparar-me la ponència d'avui i vaig decidir no fer-ho perquè tenia la sensació que hi havia alguna cosa que no m'acabava de... i no ho faré, i és ben bé com aquests avis que de vegades no vols saber segons quines... quines coses de la seva vida, no? Vull dir que en aquest cas fa aquestes funcions. I després respecte a la llengua i la meva llengua, diguéssim, la llengua que parlo, que vaig aprendre primera va ser la llengua masiga, a la seva variant rifenya del nord del Marroc. I és una llengua que ara mateix parlo bàsicament amb la meva mare i amb alguns familiars quan els veig de tant en tant. No és una llengua que tingui d'ús quotidià. I bé, no sé si... I no sents cap, quin sentiment tens? Bueno, el sentiment és d'anar assumint que de fet hi ha un procés que vulguis o no acaba sent d'una mica de pèrdua, perquè, a veure, jo hagués pogut fer més esforços, de fet ho vaig intentar amb el meu fill, amb el primer, vaig intentar parlar-li en amazic quan va néixer, i era absolutament impossible perquè tenia... la sensació que m'estava forçant a fer una cosa que no era natural, perquè una cosa és que vinguis amb una llengua de gran i l'altra és que vinguis quan ets petit i que aprenguis aquesta llengua. Llavors, jo entenc que els diguis als nens que no parlin català entre ells o que parlin també panjabi entre ells, però de fet és un procés absolutament normal, jo crec, que al final la llengua que fas servir és la... Clar, pensem una cosa, la llengua d'escolarització és un temps importantíssim dintre de les hores del dia, quantes hores ens passem a l'escola. Llavors no és un procés que crec que és inevitable i llavors jo és un moment de realment d'assumir una certa pèrdua d'aquest idioma, no? Jo no fa gaire perquè els meus fills no parlen l'amazic, perquè ja dic, a més depèn molt del context en el que estiguis. Si jo m'hagués quedat a Vic, al barri on viu la meva família de procedència, els meus fills segurament també parlarien amazic perquè els meus nebots parlen les dues llengües. Però jo vaig decidir marxar d'allà i aquesta decisió també marca un paisatge lingüístic que tens al voltant. No? Llavors, la conseqüència d'això és que els meus fills no coneixen. Fins al punt que no fa gaire la meva filla, que té 5 anys, em va preguntar que com era que jo entenia la llengua de la meva mare. I com és que parles la seva llengua? No? I clar, és una situació una mica trista també, no? Perquè has d'assumir aquesta pèrdua, però els processos no són... no depenen només de les decisions que prens moltes vegades, sinó que són conseqüència també de com vas vivint la vida. No? Llavors, no sento culpa en el sentit de... bueno, d'haver fet com cap traïció a aquesta llengua, però sí que jo sempre tinc com una fantasia que em persegueix últimament i és que quan sigui molt vella tindré de cop i volta alguna malaltia, alguna demència o algun Alzheimer i començaré a parlar amb amazic i els meus fills no m'entendran. Aquesta és una mica la cosa recurrent que tinc ara i dius, clar, és que això
pot passar, no? Perquè és tot un pòsit que ells no hauran conegut, no? Fins a quina edat va ser la teva... Fins als 8. Fins als 8 anys. Bé, perdó. Sí. La darrera intervenció. No, volia afegir una cosa que la que ha comentat la Najat, que això deia que jo quan dic que sóc el portaveu de la comunitat, doncs és meva responsabilitat també com cuidar la comunitat, no? Doncs la nova generació per mi i per nosaltres és molt important, que bé, vivim aquí, jo tots saben, no cal ni dir com estimo català, per mi quina importància té, però dins de la comunitat sempre he volgut, per això a l'estiu organitzem un casal d'estiu, perquè si jo començo a parlar amb els nens sics, jo no tinc fills, però el dia que tingui sempre desitjo, m'agradaria parlar amb ells penjabi, no català, perquè català ho prendran sí o sí, sigui on sigui, encara que aprenguin 2 anys tard, però ho prendran. Però si jo amb ells, sí, els sics que són de comunitat, els nens, si jo amb ells començo a parlar català, i doncs el català ja ho saben i ho aprendran, però si jo deixo de parlar amb ells penjabi, no prendran cap joc. El dia que vagin a Panjab, els avis els hi parlaran i no s'entendran. Doncs per mi dono importància dins de la comunitat, als altres també, amb la nostra junta, sempre transmeto que el que hauríem de fer aquí sí que ningú parli català, ni castellà, ni anglès, tots a penjabi, perquè així els nens, bé, ja tenim resultat, per exemple, fa 5 anys que vam organitzar, i ara els nens que tenen 7, 8, 12 anys, entre ells i entre nosaltres parlen panjabi. I quan fora, doncs parlen evidentment català o el castellà, el que calgui. És això, per mi és important, perquè si nosaltres no els ensenem nostra llengua materna i comencem per la llengua d'on sí, o català o castellà o anglès o francès, doncs ells mai prendran i juniaran de nostres arrels. No? Per això dono importància a això. Merci. No sé, se'm sent? Sí. Bé, primer de tot jo també volia agrair-vos la jornada tant d'ahir com la d'avui perquè m'ha semblat molt interessant, m'ha agradat molt. Volia fer una pregunta, però la volia introduir primer per una anècdota que bueno, les vostres són molt més interessants, però jo al llarg de la meva experiència he tingut una relació molt intensa amb 2 països, que és Alemanya, on, bueno, on hi vaig viure 4 anys, i Grècia, on hi he estat també durant 3 anys en repetides ocasions. Llavors he intentat aprendre les dues llengües amb més o menys èxit, alemany bé perquè és la meva llengua de treball, però el grec no tant. Però em passava una cosa una mica estranya i crec que m'ha una mica resolt aquí al llarg de la jornada amb aquesta paraula, amb el terme del fenotip, o l'aspecte físic, entenc, que aquí entrem en terminologia molt, molt delicada, no? Vull dir, no vull parlar ni de races, ni d'ètnies, ni de tot això, però sí amb el fenotip, que és una cosa que jo sempre he pensat que a mi no m'afectava, que jo, tant a Alemanya com a Grècia, bueno, no apreciava que podia ser molt diferent, però que després, un cop vivint allà, els 2 països m'he donat una mica que sí que ho era, i és a Alemanya, jo, quan entrava en una botiga, si entrava sola, si no sabien el meu nom, que em dic Ruiz, de cognom, no directament em parlaven en alemany, sinó que moltes vegades em parlaven en anglès i pensava, però per què? Vull dir, tant se'm nota que no sóc teutona. Bé, vull dir, sempre, primer en anglès, després en alemany, després ja no hi havia problema. En canvi, a Grècia no. A Grècia entrava i directament en grec, com si fos la més grega, i no ho sóc. Llavors pensava, ostres, potser sí que jo també tinc un fenotip mediterrani, si és que existeix això, que em descarta entre els 2 països. No? Llavors, la meva pregunta... És si creieu que l'aspecte físic o el fenotip, justament perquè doncs, en Gagandip és potser el més notori en aquest sentit, no? Però la pregunta és per tots tres. Si creieu que l'aspecte físic o el fenotip d'un individu pot incidir d'alguna manera en com aquesta persona desenvolupa el sentiment de pertinença a un país. És a dir, jo penso que és una opció individual sempre, però si creieu que hi té aquest element de l'aspecte físic, té alguna incidència en com desenvolupeu la manera com us sentiu acollits en un país. Gràcies.
Bé, jo amb dues paraules diré, bé, per mi, nosaltres, com un SIC, jo el que dic a la gent, quan, això que com he explicat abans, la gent quan em viu un SIC, i és per mi, molts fins i tot, m'entendes? Pensant que no saps ni, segur que no saps ni castellà, no? Dic sí, sí, t'entenc perfectament, no? I després això que deia, però el tema és que ells amb el turban veure una persona totalment diferent i fins i tot pensant que és una persona religiosa, segurament no és tan sociable o tan integradora com podria ser una altra, no? Per ser diferent que els altres, no? Però el que jo he viscut aquí, bueno, altres països, però cada país té seva experiència, com he comentat, d'Alemanya, de Grècia, de França era una altra història, Bèlgica, Suïssa, Àustria, vaig viure en diferents països, però aquí el que jo he rebut, no? Quan jo parlava, contestava o parlava en català, doncs ja s'oblidaven tots, no? Pues, ah, que guai, ja està, és això. Jo crec que depèn de molts factors, depèn també de l'edat en què hagis arribat i del, bueno, del context en el que estiguis. Clar, aquest sentiment d'arrelament, jo crec que també, ja dic, avui no n'hem parlat perquè estàvem centrats en la llengua, però també ve donat per molts altres factors, no? Vull dir que de vegades no pesa tant aquest canvi a castellà perquè et veuen diferent, sinó altres coses més que afecten més a la teva vida. O sigui, el rebuig aquest, el rebuig d'algú que no coneixes de res i que no té cap poder sobre la teva vida, el pots suportar tranquil·lament. Però en canvi el rebuig d'algú que va estar en una oficina de treball i que et rebutja perquè tens un determinat aspecte a l'hora de donar-te feina o a l'hora de llogar-te un pis o a l'hora de qüestions molt fonamentals, són coses que van desarrelant i que van fent tot el contrari del que és tot aquest procés del que hem estat parlant. Per tant, diguéssim que depenent de la teva situació és més o menys suportable. Clar que és veritat que si contínuament se t'adrecen en castellà perquè consideren que no parlaràs la llengua i tu encara no has tingut l'oportunitat de practicar-la prou, evidentment farà molt difícil el procés d'adquisició d'aquesta llengua. L'aprens als cursos de català, però surts al carrer i ningú te parla amb aquesta llengua, és molt difícil. Però jo crec que en general pesa molt més l'altre vessant, no? D'aquestes discriminacions que sí que tenen una incidència en la teva vida amb aspectes importants. L'únic, amb el meu fenotip europeu, l'únic problema que he tingut sobretot ha estat al centre de Barcelona, on a molts dels bars i llocs i restaurants l'amo diu als cambrers que la llengua per defecte que han de fer servir sempre és l'anglès. Primer l'anglès i després ja ho veurem. I doncs és això, o sigui, després d'haver viscut aquí, després 33 anys, o sigui, més de la meitat de la meva vida, entrar en un lloc i que automàticament em parlin en anglès, em fot. Vull dir, realment m'irrita, per molt anglès que parli i per molt que pugui entendre. I sempre contesto en català, sempre. Saps? És una cosa que em molesta, però això en comparació amb el que ha d'aguantar, diguem, gent amb fenotips no europeus, això és poc, molt poc. No és una pregunta, ja que és parlem del sentiment, vull posar una nota sentimental. Avui fa 7 anys que va morir el Joan Solà. Aquí al costat, a l'altre cantó del carrer, en el Parlament de Catalunya, que avui creixerà en el seu paper històric, i va fer un discurs que jo crec que tothom, però ho dic especialment pels més joves, que potser anàveu encara a l'escola primària quan el va pronunciar, jo crec que és un discurs que s'ha de conèixer i que avui podria ser un bon dia per recuperar-lo.